Bueno, benvinguts, benvingudes. Mira, és un plaer aquest acte, tota aquesta setmana, que canvia experiències i baixar de la bata i estar en petit comitè amb els pacients sempre és un plaer, sempre és un plaer amb els pacients, però encara més si podem fer coses diferents. I en aquesta setmana d'intercanvi d'experiències que organitzem als hospitals, una de les coses importants que volem fer és justament és una cosa que ens agrada als pacients. O sigui, més enllà de la medicació, més enllà de les cirurgies, el tractament de la medicació ha de tenir una visió molt més integrada. Ja fa temps que vam començar amb aquesta idea de que per innovar com ho fem, doncs tracta de, ja ho farem molt bé, ja estem al dia de les medicacions, estem més que al dia, estem motoritzant estudis de nous fàrmacs i noves coses que vindran, però això ho pot fer qualsevol llegint qualsevol revista mèdica, entrar a Google, jo t'ho diré tot. I el que és important és com canviem i com sabem ben bé el que volen les pacients, el que necessiten les pacients, i bàsicament això ho vam decidir ja fa 3 anys, potser, o alguna cosa així, 2 o 3 anys, sí. I era, bueno, preguntem a les pacients com ho veuen, què necessiten, i anem això. I entre les coses que més ens havíeu comentat i que ens passaven, totes són els digestius associats a la malaltia, associats a vegades a la medicació, associats a tota la sensibilització que hi ha, que es dona en pacients amb endometriosis. I vam començar, deu fer un any ja, amb la Fundació Alícia, a intentar avançar per aquest camí de com què podem fer per alimentar-nos millor i sobretot per lluitar contra aquestes molèsties o per vèncer aquestes molèsties digestives que presenten tants pacients. La Fundació Alícia és un acrònim d'alimentació i ciència i intenten juntar aquestes dos vessants, no? Diferents, posar la ciència alimentació a la ciència. Dintre d'això ja vam fer una primera trobada amb un grup de pacients, a dialogar amb uns familiars, i hem anat creant una sèrie de partides i des que han sortit allà, hem anat treballant i hem creat un document que és un prototip i que ho veurem avui en petit comitè al final d'aquest acte, perquè volem que ens doneu de nou el vostre feedback. Què en penseu i com ho veieu? Nosaltres som vist, tenim una idea, però bueno, al final les usuàries són les usuàries i al final qui té que dir si això serveix o no sou vosaltres. L'acte d'avui no vull allargar molt més. Començarem després de la benvinguda a totes de nou i agrair-vos que esteu aquí, perquè per nosaltres és molt important. Carmen Invocat us explicarà una mica també, no només per nosaltres com a clínics, és molt important l'alimentació. Com deia abans, el tractament de la matriosi té moltes vessants, no només és l'hormona, sinó que hi ha moltes coses que ajuden. Al final, l'objectiu, no coneixem la causa, no coneixem la tipologia, per tant, no podem fer un tractament dirigit a la causa i fer tractaments simptomàtics. I l'objectiu amb el tractament, des del punt de vista del clínic, és que la persona tingui la millor qualitat de vida possible. I això, bueno, a vegades donem una pastilla que sí, el treu el dolor, però el trobo pitjor estar abans, que sigui un permís que em faci mal, no? Bueno, doncs què més podem fer a banda de la pastilla, a banda de la cirurgia per ajudar les persones que s'obrin bé, que és el que volem, eh? No, un càncer, les dones moriran, per si afectar la seva qualitat de vida. Com els hi trobem? Bueno, doncs una manera és l'alimentació. N'hi ha altres, però avui ens entrem en l'alimentació. I volem després el nostre punt de vista, però volem conèixer també el punt de vista de les pacients, perquè al final és el més important de tot. Sí. No podem ser com el rei Sol, no? Que tot per al poble, però sí del poble. Les pacients han d'estar a la taula de decisions i decidir i pensar i aportar la seva opinió sobre el que passa amb el seu cos i amb la seva vida. Després parlarà, no la veig, Violeta,
del CPI. Ah, s'havia set la bata. Claro, bien, buscava la bata. Traiem la bata, que diré. Traiem la bata. Buscava la bata. La seva dietètica de l'hospital i també aportarà la seva visió sobre aquest tema, que és molt important. I després Alba, de la Fundació Alícia, completarà aquesta primera hora de presentació i de, més o menys, posar una mica de background, una mica d'entorn a tot el que farem. I després farem un taller pràctic, la segona hora, hora i mitja, sobre alimentació per dones amb endometriosis. I ja veureu que és molt dinàmic, és molt divertit, jo crec que treu molt de profit tots, perquè jo no tinc aquest problema, segur que treu moltes coses. I també us ensenyarem el que he dit abans, aquest document que hem elaborat, que encara és molt, molt embrionari i que està que presentarem perquè aquí, en petit comitè, discutiu, critiqueu positivament i entre tots feu un document que serveixi perquè les, al final que les dones amb endometriosis puguin aprenguin no només què menjar, que és important, sinó com menjar. Quan esteu molt fotudes, que no sé què, i ja, digues de dinar. Que... Bueno, doncs en aquell moment, com puc fer? Perquè al final menjar, de menjar, eh? No tirar endavant. Doncs aquest serà l'objectiu de la tarda. De la tarda. Moltes gràcies i ja us deixo, perquè si no, ni començo a parlar i ja. Anem segueixo, per segueixo. Que bé que ara... No, Maricarme, tu. Gràcies, eh? Bona tarda a tothom, gràcies a tothom per ser aquí. Soc la Mari Carmen Barbero, soc representant d'Endocat i juntament amb l'Eva Flojo hem participat en aquest projecte d'alimentació. Vale? Soc afectada d'endometriosi, evidentment de tota la vida, però fa 20 anys que tinc símptomes evidents, tot i que fins fa 7 anys no em van diagnosticar. I aleshores ara fa uns 6 anys que estic en relació amb Endocat, amb l'Associació d'Afectades d'Endometriosi de Catalunya. Aleshores, els primers anys vaig anar a diferents ginecòlegs, diferents metges, ningú em va parlar de dieta, ni d'alimentació, ni de res semblant. I va ser quan vaig arribar a Endocat, quan a les xerrades amb altres afectades, vaig determinar que això era una cosa molt important, perquè al final era un dels punts importants on tothom acabava parlant de què és el que prenia, de què és el que no prenia, de què és el que li anava bé per això, el que li anava malament, i era un punt molt important a les xerrades. També a la web tenim un apartat que hi ha els aliments que van bé i els que van malament, i recomanacions, i també alguna recepta n'hi ha. Vale? Això és quan va sortir aquest projecte, doncs jo directe em vaig apuntar per aprendre més i per saber més com funciona tot això. Vale? Aleshores, dintre del projecte, nosaltres què hem fet? Nosaltres el que hem fet és transmetre com ens sentim. Com ens sentim nosaltres i com ens senten totes les afectades amb les que hem anat parlant durant tots aquests anys i totes les coses que ens han comunicat. També doncs, quines coses han provat, què els ha anat bé, què els ha anat malament, tot això és el que nosaltres, com a pacients, hem intentat transmetre a la resta de l'equip. Vale? Aleshores, del projecte, per mi, el millor, si estiguéssim parlant fa 20 anys, hi hauria un punt molt important, que és que fa 20 anys no hi havia internet, no teníem internet al mòbil, de fet, molta gent no tenia el mòbil. Vale? Aleshores, tot seria molt diferent, però què passa? Que actualment tenim el mòbil a la mà, tenim internet i tenim molta informació que és correcta, però n'hi ha molta informació que no ho és, o que no acaba de ser curada, o que no ens pot acabar de donar realment el que és. ¿Vale? Aleshores, és molt important dintre del projecte que és una visió científica i ens fa un resum de totes les publicacions científiques, tant d'articles com llibres, com diferents publicacions, tot i que no n'hi ha gaire cosa en l'àmbit d'alimentació i endometriosi, però sí que ens fa un resum prou acurat de tot aquest tema. Vale? I també volia donar les gràcies a les receptes que han elaborat perquè són molt fàcils de fer, molt apetitoses, vale? I tenen pocs ingredients i saps, moltes escuinades en microones i és una cosa ràpida de fer, el que comentava el doctor Carmona. No? Quan et trobes malament, què és el que has de fer? Pues alguna cosa ràpida que pugui anar bé. Vale. Bueno, i per últim, el que volia és donar les gràcies al personal del clínic, a la unitat d'endometriosi del Servei de Ginecologia, a l'Observatori d'Experiència del Pacient i a la Fundació Alícia, tot el que ha col·laborat en aquest projecte per fer-nos la vida una miqueta millor a les afectades. Moltes gràcies.
Si no es suficient. Vale, doncs jo us vinc a presentar. Gràcies. Us vinc a presentar una miqueta, val? Dins aquest marc d'alimentació saludable, no? De què podríem parlar? Perquè, no? És com ens ha dit el doctor Carmona, surt amb endometriosi, a vegades ho relacionem amb 10.000 dietes, amb 10.000 restriccions, i a vegades és això el que ens porta als problemes, no? Que ja no sabem on parem. No? Llavors us ensenyaré una miqueta el que hem anat trobant. Va? Llavors començarem amb què hem de pensar, quina és aquesta alimentació millor per aquesta endometriosi, aquest estat inflamatori que sabem que existeix, per aquests efectes secundaris molt concrets, no? Perquè cadascú al final, segons la situació, doncs pot tenir més restrenyiment, més diarrea, més dolor abdominal, no? Podem trobar-ne varis, el vincle amb la microbiota, val? I llavors també aquests consells pràctics pel dia a dia, no? I aquest estil de vida que no és només el que mengem, sinó aquesta relació que tenim amb el menjar, no? I amb un estil de vida saludable. I llavors ja anirem a parlar una miqueta més d'algunes situacions en concret amb les que tres de l'alimentació, podem, no? Aquesta alimentació té un paper molt important, però després són justament les situacions que treballarem, que totes les receptes que cuinarem a la segona part van enfocades a algun d'aquests o varis, no? Tenim més d'un, no? En conjunt. Abans de començar, no sé si sabeu qui som Fundació Alícia, ho presento res amb un minutet, val? Fundació Alícia som un centre d'investigació en alimentació i cuina. Estem ubicats a Sant Fruitós de Bages. I llavors el que fem al final és treballar amb un únic objectiu, que és que tothom mengi millor. Val? Que tothom mengi millor, això sempre a través d'aquest consell alimentari, del conjunt dels metges, però aplicat al dia a dia de tothom. Perquè a vegades tenim molt clara la teoria, però el que ens falta és la practicitat, el consell que faci que jo a casa meu pugui aplicar aquestes recomanacions. Val? Llavors això ho fem amb... Hem estudiat, no, més de 60 patologies diferents, algunes de més prevalents, com pot ser una diabetis, la hipertensió arterial, no? Però també d'altres, molt minoritaris, que també necessitem donar resposta a aquestes persones que tenen una necessitat, doncs com és l'endometriosi. Vale? Llavors, fixeu-vos que quan pensem en endometriosi i alimentació, moltes vegades no associem a dietes molt restrictives, que si dieta baixa en FODMAPs, que si eliminar els glutens, que si eliminar els làctics, que si eliminar els llegums perquè en produeixen molts gasos, no? Però potser ningú m'ha dit que tinc cap necessitat d'eliminar tots aquests. I al final estem fent una dieta tan restrictiva, una alimentació tan restrictiva, que és el que fa que ja no tolero res, no? Que tot m'infla, que tot em produeix dolor. Per tant, donar una mica de claredat en aquest sentit és important. Llavors també, doncs, que al final és un estat inflamatori, per tant, la famosa, no? O un patró de dieta més antiinflamatòria, doncs, és el que ens pot ajudar. Anem a veure quin és. El vincle aquest amb la microbiota que hem parlat, però també tenim una limitació que ens hem trobat i que sabíem que existiria, no?, amb tot aquest treball, que és que, desgraciadament, és un tema en què tenim molt poca evidència científica, no? Així com en altres patologies, doncs, hi ha molts estudis, no?, que s'avaluen, doncs, quina alimentació pot ser millor per l'estat d'aquestes persones, però en aquest cas, doncs, hi ha poqueta, però us ensenyaré què ens diu la que tenim. Bé, i aquí és molts mites i falses creences. Val? Llavors, sabem que l'endometriosi és aquest estat que hi ha una inflamació. Per tant, el que s'ha vist és que el millor és, per combatre aquesta inflamació és la famosa dieta mediterrània. No? No és ni la dieta baixa en FODMAPs, no és ni la dieta sense gluten i no és ni la dieta o qualsevol alimentació que treu els llegums i que treu
molts d'aquests components, no? Que tots algunes vegades segur que hem eliminat per els símptomes que ens hem trobat. Per tant, ostres, potser el que es tracta és de fer les coses una mica més fàcils, no? I no tenir tanta confusió, que a vegades és el que ens porta a fer totes aquestes restriccions. Què s'ha vist amb la dieta mediterrània? Doncs tants vegetals d'origen, tants vegetals diferents, no? Tot aquest impacte que té a nivell antiinflamatori i antioxidant, no? Aquestes herbes i espècies i condiments que ens ajuden a afavorir la digestió, aquesta proteïna de qualitat que té, no? Per tant, tot això és el que s'ha vist que és el patró més favorable per aquesta endometriosi. Llavors, per què és característic aquest patró mediterrani? Doncs, per exemple, fixeu-vos, tant en compte tot aquest ampli rang d'aliments d'origen vegetal, que té aquesta fibra, que té aquestes vitamines, minerals, no? Aquesta, aquest menjar conscientment, aquesta, que està arrelat amb la cultura alimentària, també, no? La hidratació, no? Assegurar aquesta ingesta de proteïna saludable, sobretot també veureu que el que sí que hem trobat molta evidència també és aquest vincle, com us he comentat, amb el microbiota intestinal, i justament la dieta mediterrània és el patró més òptim per cuidar aquesta microbiota. Per tant, no? Ja ens va a favor també. I sobretot el perfil de greixos, no? Cardiosaludables, aquest perfil de greixos més antiinflamatoris o que no produeixen tanta inflamació, doncs, com altres, com greixos vegetals, no? Ara us explicaré quins, que justament la dieta mediterrània té un patró de greixos molt saludables. Per tant, no? Podríem dir que parlem de patró, fixeu-vos, no parlem d'una dieta en concret, sinó que és un patró alimentari, val? Llavors, la famosa piràmide, diguéssim, fixeu-vos que a la base, no? Aquesta que li sí molts cops en parlem, no? Tenim llegums, tenim tubercles, tenim fruits secs, tenim verdures de temporada diferents, no? De molts, veieu que hi ha molts colors diferents, ara parlarem per què. Tenim l'oli d'oliva verge extra, tenim fruites també de temporada, no? Per tant, s'ha vist que augmentar tots aquests aliments d'origen vegetal, no? Que no sempre la verdura que mengem sigui aquest bròquil que hem llegit que és el millor, que potser és el que m'està donant tants gasos de cada dia menjar bròquil, i potser doncs, també tenim carxofes, també tenim mongeta tendra i tenim moltes altres verdures, val? Per tant, fruita, verdures, llegums, cereals integrals, tubercles, fruits secs, fixeu-vos, tot vegetals, eh? Oli d'oliva verge extra, els bolets també, herbes aromàtiques, condiments, i incloure tots aquests ens ajuda a combatre un estat doncs, que podem tenir més inflamatori. ¿Vale? Què s'ha vist? Com més colors, ¿vale? Això és un truc fàcil, com més colors, més antioxidants, més polifenols, no? Que són components que ens ajuden a combatre aquesta inflamació. Per tant, no? Tots els que són de color taronja, per exemple, tenen el beta-carotè. ¿Vale? Taronja, el préssec, l'albercoc, carbassa, pastanaga, moniato, no? Tots els que tenen el color més vermell, el tomàquet, maduixes, pebrot, no? Més el licopè, tenim els flavonoides del color lila, diguéssim, la col llombarda, el raïm vermell, no? Per tant, cada color ens aporta uns antioxidants diferents. Per tant, jo necessito incloure molts colors diferents, no, en aquesta alimentació del dia a dia. Per tant, si jo cada dia m'estic menjant aquesta manera d'enciam i ceba i tomàquet bàsica, pensant que és el millor, potser el que he de fer és ficar una mica més de colors en aquest plat, que serà més agraït per mi, no, per el menjar del dia a dia, perquè també hi ha aquesta percepció visual que influeix amb el plaer del menjar, però a més, no, ens emportarà molts més components per combatre aquest estat inflamatori. D'acord? Llavors, a nivell de greixos, què ens diu la dieta mediterrània? Sobretot, hem de potenciar oli d'oliva verge extra, peix blau, fruits secs, llavors, i en canvi, hem d'evitar, no, tots aquests greixos més vegetals, més saturats, els embotits, no consumir en excés aquestes carns vermelles, també doncs, el tipus de greixos més trans doncs, de les margarines, brioixeria, val? Per tant, no vol dir que no haurem de menjar greixos, però hem de prioritzar uns greixos de qualitat. D'acord? A nivell proteic, què ens referíem quan dèiem fonts de proteïna saludable? Els llegums que molts cops, com us deia, s'eliminen perquè no senten bé a nivell digestiu. Precisament, incloure llegums ens és molt favorable perquè és un dels aliments preferits per aquesta microbiota. Però hem d'aprendre com menjar aquests llegums, que després el Josep i la Mireia, els cuiners de Delícia, ens ensenyaran receptes per anar introduint aquests llegums, perquè què passa? Que si ja porto tant temps sense menjar-ne, aquesta microbiota ja s'ha desacostumat a digerir-los. Per tant, el que hem de fer és tornar-lo a entrenar per tornar-los a tolerar, perquè ens aporten molts beneficis. Val? Carn blanca, peix blanc, sobretot peix blau,
sardina, seitó, bueno, el salmó, barats, no? Tots aquests ens aporten el famós omega 3, val? Que és aquest greix que s'ha vist que és essencial, per tant, no som capaços de fabricar-lo nosaltres i, en canvi, l'hem de portar a través de l'alimentació. I té un poder també per combatre aquesta inflamació important i els ous com a proteïna supercompleta també. Vale? Quan parlem amb aquest vincle amb la microbiota, val? Ens hem d'imaginar que la microbiota són una gran comunitat de bitxos, de microorganismes que tenim a tot el cos, vale? A la pell, als pulmons, a l'intestí, per això, com que l'intestí és on hi ha en més quantitat, per això molts cops ja parlem directament de microbiota intestinal, però en tenim a tot el cos, als pulmons, i també el tracte reproductor. Per tant, s'ha vist que cuidar aquesta microbiota també ens ajuda a que aquesta endometriosi, no, ens produeixi menys símptomes, no, i que puguem tenir una qualitat de vida, doncs, molt més favorable. Per exemple, tu us he deixat algunes de les funcions d'aquesta microbiota i veiem que està relacionada amb el nostre sistema immunitari, d'una funció de defensa, vale? També ens produeix alguns neurotransmissors, per tant, a nivell emocional té un impacte, també. Ens ajuda a produir certes hormones, per tant, i a més, si encara mirem, doncs, beneficis més concrets, fixeu-vos, efectes, aquestes bactèries també ens ajuden amb efectes més antiinflamatoris, a regular el tracte gastrointestinal, aquest restrenyiment o aquesta diarrea que pot aparèixer. Una part, un 10% de l'energia que tenim al dia a dia ens la produeixen aquests bacteris intestinals. Vale? Per tant, s'ha vist que la gent que té aquest desequilibri de la microbiota estan més cansats, a part de tenir restrenyiment, estan cansats, fatigats, no? Per tant, també cuidar-la potser també ens ajuda, sempre és un dels símptomes que es nota molt, que estem més energètics. Però, a més, no, té la capacitat de regular els nivells circulants d'estrògens, que aquesta és un dels efectes, no, molt més directes just amb l'endometriosi. D'acord? Bueno, bàsicament, el que s'ha vist és que el que hauríem d'intentar és que ens alimentem correctament per tenir aquest equilibri de la microbiota, tenim molta quantitat de bacteris, virus, de bitxos diferents, i si ens alimentem correctament tindrem, doncs, els bacteris beneficiosos i els que no s'associen amb tants beneficis en equilibri. Si tenim aquest patró, doncs, una mica desequilibrat perquè no cuidem bé aquesta alimentació, molts cops els bacteris protectors estan més baixos i llavors és quan necessitem, doncs, tornar a equilibrar aquesta balança perquè apareixen aquests problemes digestius, no? I deixem de tenir aquestes funcions de la microbiota. Els tres pilars bàsics, que, perquè no, ara ens podem preguntar, i com puc cuidar jo la meva microbiota, no? Què puc fer jo? Doncs, avui, totes les receptes veureu que tindran un perquè, de perquè, un motiu pel qual cuidaran la microbiota, però a més estaran adaptades als efectes secundaris, doncs, a restrenyiment, a diarrea, dolor abdominal, inflor, no? Però si ens hem de focalitzar en tres pilars bàsics, hem de pensar en una alimentació equilibrada, com la que us he parlat al principi de tot, aquesta famosa dieta mediterrània, val? Que inclou aquest peix blau, que inclou aquests polifenols, no? Tots aquests antioxidants de vegetals de colors diferents, aquesta fibra, que veureu que és l'aliment principal per alimentar aquests bitxos, val? I sobretot varietat, que no sempre sigui mongeta tendra amb patata, amanida de tomàquet i ceba i pollastre, varietat de diferents aliments. I el que s'ha vist que necessitem reduir, doncs, més aquests sucres, aquests greixos més saturats, no? I sobretot dietes restrictives, dietes baixes en foodmaps, dietes, doncs, que tenen només, inclouen només quatre grups d'aliments, no?, que comencem a restringir. El que s'ha vist és que comencem a perdre bacteris bons d'aquesta microbiota, per tant, no són a llarg termini favorables, d'acord? Que són moltes de les que ens trobem, no? Quan estem desesperats perquè no ens trobem bé i necessitem buscar una solució, sempre creiem en aquestes dietes més restrictives. Per tant, bé, després veurem una mica, no?, que de vosaltres qui ha provat què, no? Que, segons la situació en què estàvem, que la vida ens ha posat a provar a restringir, no?, en el dia a dia. Llavors, prebiòtics. Prebiòtics, vale? Simplement vol dir que aquests bitxos, a través de la nostra alimentació, els hem d'alimentar, els hem de donar aliments, perquè si no se'ns moriran, passaran gana. Vale? Per tant, ara veurem què són. I els probiòtics vol dir que també a través de l'alimentació podem ingerir, podem consumir bitxos bons. Tots els fermentats, iogurts, kèfirs, no? Per exemple, doncs, a través de la fermentació, aquests bitxos, no? Es van reproduir i jo, quan consumeixo aquest iogurt o aquest kèfir, puc prendre bacteris bons que colonitzaran la meva microbiota. Vale? Per tant, són alguns consells per cuidar-la. Hola, benvinguda. Vale? Llavors, per exemple, en prebiòtics, no? Han dit que és l'aliment preferit de les bactèries, sobretot, val? Les fibres,
molts aliments d'origen vegetal, va? Moltes fibres, incloure fibra cada dia ens serà beneficiós per aquesta microbiota. Si ens, per exemple, un dels aliments que té més fibra són els llegums. Si ens costen, després veurem com els podem incorporar perquè ens sentim bé. Fruita, verdura, bolets, cereals en el format integral, tenim molts tot fonts, no? que poden ser prebiòtiques, fruits secs, llavors, no? com a tòpings per sobre els nostres plats, tubercles, moniato, patata, no? tots aquests. Llavors, si pensem en probiòtics, ingerir directament aquests bacteris bons, què podem pensar? Doncs amb el iogurt natural, amb el kèfir, formatges, el vinagre de poma, no? al final és un fermentat també, val? El xucrut, que no sé si sabeu què és, que és la col fermentada, val? Però altres vegetals fermentats també en aquest sentit doncs, ens serien beneficiosos. Per tant, tot allò que ha estat fermentat tindrà aquests bitxos bons, diguéssim, que ens colonitzaran i ens ajudaran a repoblar aquesta microbiota que potser té una mica doncs, justeta. A nivell d'àpats, per tant, aplicant totes aquestes recomanacions, veureu que després farem alguns àpats principals, però anirem seguint el famós mètode del plat, que bàsicament és que jo tingui aquest equilibri en els àpats principals que tenen tant verdura, hem dit que la part de vegetals és molt important per aquesta microbiota, per tant, diferents vegetals no? Han de ser la part principal d'aquest plat. Val? Llavors, en la part dels hidrats de carboni, que seria aquests cereals, aquests tubercles, els llegums, val? Serien aquest quart del plat, d'acord? Pasta, arròs, cibada, patata, moniato, cigrons, pèsols, val? I finalment tenim la proteïna, val? Carn, peix, ous o llegums, també serien una molt bona font de proteïna vegetal, val? Que també hauríem d'ocupar, estar presents dins d'aquests àpats principals, val? Després veureu exemples pràctics perquè jo un dia que estigui cansada, amb dolor, i molta inflor i sobres que tinc amb diarrees i estic en malestar, què puc cuinar-me ràpid, fàcil no? i pràctic. Doncs després amb el Josep i la Mireia veurem alguns exemples, però sempre seguint aquest mètode del plat que té els tres grups d'aliments. I una mica, ja per anar més enllà, no? amb aquests estudis que hem anat trobant i que hem anat estudiant d'aquest paper entre alimentació i endometriosi, veiem doncs, que fixeu-vos, aquí tenim tot de components d'aquesta famosa dieta mediterrània, val? Que són favorables val? Per aquest estat inflamatori. Fixeu-vos, us he anat subratllant en groc alguns que estan comuns en diferents aliments. I llavors, fruits secs, moltes verdures, fruites diferents, no? peix blau, per tant, llegums, per tant, tornem a reafirmar que restringir tots aquests no acaba sent favorable. D'acord? I després, més enllà del que mengem, també és molt important distribuir bé aquests àpats al llarg del dia. No? Si tenim una inflor, veurem que tampoc és bo doncs, fer el famós dejuni que hem vist que està tan de moda no? i inflar-nos només amb dos àpats al llarg del dia no és la millor opció. No? Tractar també doncs, aquesta activitat, però adaptada a la capacitat i a la situació de cadascú. Val? I un bon descans, que també té un efecte doncs, totalment directe. Vale? Quan tenim aquestes situacions més concretes, no? què podem fer? Sobretot les més habituals són aquest restrenyiment o diarrea, aquest dolor o aquesta distensió abdominal. Llavors, veureu que tota la part de, i amb aquests materials que se'ls entregaran van en relació amb aquestes recomanacions i el de cuina que farem ara també. Però quan tenim restrenyiment, el que hem de fer és donar, sobretot, fibra, no? augmentar el consum d'aliments rics en fibra, vale? cereals, verdura, fruita, llegums... Sobretot, aquesta fibra, si no té suficient hidratació, tampoc aquestes femtes no les podem expulsar correctament. Per tant, ens hem d'hidratar molt bé. Us portareu unes infusions boníssimes que a nivell digestiu també doncs, les podreu tastar. De fet, si voleu, ens aniran molt bé. Evitar aliments astringents, no? condimentar amb suficient oli d'oliva. A vegades restringim molt els greixos, però l'oli d'oliva té un efecte lubricant també. Vale? Per tant, també és important. O els làctics fermentats, vale? iogurt, kèfir... Per diarrea, què podem fer? Sobretot, hem de vigilar segons quina fibra incloem. Per tant, prioritzar fibres com de verdures com la pastanaga o el carbassó, fruites, per exemple, poma, pera, plàtan, val? Que són les que es toleren més a nivell digestiu. Per tant, no eliminem fibra, sinó que aprendrem a quines fibres incorporarem. Això també veureu que en parlarem després a la part de cuina. Sobretot, doncs, quines fonts de proteïna, peix blanc, carns magres es toleren molt més bé, per quan estem així. Haurem d'evitar potser el cafè, xocolata, no?
test en aquest període, o làctics amb lactosa, però quan ja estem bé un altre cop no els hem de continuar restringint. Val? Per tant, hem de prendre també aquestes restriccions a no allargar-les més temps del compte. Val? I sobretot els, limitar els aliments que són molt rics en, en greixos, vale? Perquè no es toleren tan bé tampoc. I finalment, el dolor i distensió abdominal, el que us deia, àpats de poc volum, repartits al llarg del dia, és la millor opció. També, doncs, per exemple, el fet de sopar, per molt que sopem molt saludable, si sopem i justament ens anem a dormir al cap de res, doncs també aquest dolor i distensió s'accentuaran. Per exemple, no menjar, no consumir els aliments ni molt calents ni molt freds, també és una altra de les recomanacions. Val? Però, per exemple, els llegums també els podem triturar i es toleren molt més bé. Després veurem una recepta de, amb llegums en format triturat per no deixar-los d'incloure si estem amb símptomes, no? O sabem que la col, coliflors són molt saludables, van molt bé per la microbiota, però quan tenim dolor o distensió no són la verdura d'interès potser a consumir. Per tant, doncs aquestes, en aquests moments de, o dies puntuals que tenim dolor abdominal, les haurem de reduir i n'haurem de consumir les altres. Però quan ja estem bé, no hi ha problema en consumir-les. De fet, són, com us he dit, més, com més vegetals, millor. Després, ara ja deixo pas a la Violeta, però després veurem un dia complet amb receptes segons diferents símptomes perquè pugueu veure aquesta part que us he explicat una mica aplicada al dia a dia. Vale? Molt bé. Tenim preguntes al xat. Potser que també no tenim preguntes aquí. No ho sé. Bueno, a mi m'ha semblat superinteressant i una quantitat no de informació, no sé d'altres. Bueno, el primer comentari no és una pregunta, és un comentari, no? D'una persona. Tenim 30 persones connectades, que estan escoltant la sessió. Molt bé. Doncs això, diu que tota aquesta informació hagués estat genial tenir-la en el moment del diagnòstic i no haver estat tan perduda. Doncs, bueno, no? Mica. Sí, no, estem aquí per fer això, no? Exactament. Biota que mai, no? Exacte. I després, doncs, dos preguntes. He escoltat que millor no prendre formatge de proteïna de la vaca, millor ovella, per exemple. Què en penseu? Normalment, és veritat que a nivell digestiu es toleren més bé les proteïnes de cabra o ovella que de vaca, però no té per què passar tothom això. Llavors, és provar-ho. Si al final doncs, tu prens làctics de cabra o ovella i et senten més bé a nivell digestiu, perfecte. No? Però no deixem de consumir làctics, per això que hem vist a vegades hem sentit que els làctics són inflamatoris i no ens van bé. No, no, la solució és eliminar-los, sinó al final cada dona és diferent i cada dona ha de veure a ella què li va bé. No, no perquè a l'altra li hagi anat més bé eliminar els làctics de vaca, jo també els he d'eliminar. Però sí que és veritat que moltes vegades les proteïnes dels làctics de cabra o ovella es toleren millor. I sobre els làctics també és veritat que els fermentats, val, solen tolerar més bé que no la llet en si. Vale? Per això molts cops doncs, la llet no senta bé, però en canvi el formatge i els iogurts sí. Consumim formatges i iogurts i ja, perfecte. Recordo, bueno, jo soc la Sofia de l'Observatori Infermissa Pacient, amb la Eva havíem fet una sessió de discussió, em sembla que l'americana no estava connectada amb la Eva i una altra persona, i havíem comentat que el moment del cicle també era com important, no? En això, no? El poder tolerar o no un aliment. Doncs no sé, només ho comento perquè m'ha semblat, no, com un element interessant, no? Clar. I justament l'exemple era el iogurt, que el iogurt, ara no me recordo exactament en quin moment, no? Però en algun moment del cicle no l'utilitza, però en altre moment sí. Sí. No? Això no sé, no sé. No, al final, per això dic que el que ens passa amb aquest tipus de patologies, que sobretot tenim molt poca evidència científica, és que ens seguim unes recomanacions perquè a un altre li han anat bé, però no tenen per què ser les que a mi també van bé. Llavors, si jo sé que en determinats moments el iogurt el tolero bé, doncs mengem iogurts per tots aquests beneficis, però si en un moment cert no el tolerem bé, doncs no és imprescindible tampoc, no ens forcem tampoc en aquest sentit. Però eliminar perquè sí és el que ens porta després a tenir una alimentació insuficient en nutrients i sobretot després també és això que us dic, que cada vegada tolerem menys i cada vegada tenim una alimentació més restringida, que és el que no ens serà favorable a la llarga. I l'altra pregunta que tenia al xat, sí, és quins aliments hem de reforçar la nostra ingesta per tal de compensar la deficiència de nutrients degut a les pastilles anticonceptives?
Clar, aquí és que realment... Perquè, a veure, no... No va implícit deficiència nutricional. Exacte. No. Sí, a vegades depèn de quin tractament farmacològic, sí que hi ha menys absorció de ferro o el que sigui, però en aquest cas no hi ha una relació directa amb el dèficit de... Per això us deia que com més variada sigui aquesta alimentació, més nutrients tindrem i més possibles dèficits podrem cobrir. Però no està relacionat tampoc amb... No generalitzaria aquesta afirmació. Potser ho associa al tema més hormonal, no? Potser més que un dèficit nutricional. La percepció, potser que li canvia configuració hormonal i nota. És una altra dimensió, però molt interessant. Exacte, però potser no va així. Bueno, igual ho podria, si comenta la Xana, i pot fer l'observació del per què creu que això li provoca nutricional, no? Molt bé. No, si ho entenem. Sí, amb el gluten és el mateix que es comunica abans, perquè jo sé que noto que quan menjo amb passos i sobrepasso amb coses de gluten, molta bulleria, m'agrada molt, sí que tinc distancions abdominals. No sé si està relacionada o... Molts cops el que ens passa és que la culpa li donem al gluten, però és perquè aquest gluten està en un aliment que és molt poc, que té greixos insans. Exacte. I llavors, mira, com a cosa curiosa, no? Quan el gluten, al final, els cuiners ho poden explicar molt millor, però té una funció estructural. El pa que té gluten s'infla més, no? Qualsevol pastisseria que fem que té gluten, doncs, té una consistència diferent. Per què? Perquè té una funció estructural, diguéssim. Molts cops, moltes dones que comencen a seguir, per exemple, amb endometriosi, una dieta sense gluten, clar, aquest gluten ja no el tenim. Per tant, se li fiquen molts greixos, no? La indústria ha de cobrir aquesta funcionalitat del gluten. I són productes que a vegades tenen molts greixos, que tenen un perfil nutricional encara molt pitjor, no? Quan jo restringia, perquè aquest gluten no era el culpable, sinó que eren aquests greixos d'aquesta bruixeria, per exemple, que havíem menjat, no? I en canvi, l'alimentació sense gluten no té per què ser més equilibrada sempre. Ara, si sí que notem, doncs, que els aliments, per exemple, la pasta, si la menjava amb gluten, un pa de quantitat de forn que té gluten, doncs tampoc em senten bé, llavors sí que el podem retirar. Però no hauríem de generalitzar que tothom hagi de treure el gluten, perquè molts cops no és el culpable, sinó que és més on es troba el tipus de producte que té 10.000 coses més. Hem d'incorporar aliments essencials que hi són els productes amb gluten per treure. Exacte. Una mica desvia d'aquesta composició. Pensem també que la bulleria té sal i sucre, no només greix, que és la combinació. I no és tant el que conté en si, sinó el que està ocupant un espai perquè mengi sant. No? És moment de snack amb fruits secs i fruita, per exemple. Deixem de menjar la fruita i els fruits secs, no? És el que està ocupant. Ocupa aquest moment on podríem, no? Tornar un snack saludable. En general, eh? Bueno, si us van sortir més dubtes, ara... Més preguntes, en el xat, Sí? Una mica d'interacció. Volem sentir-ho. Sí, sí. Jo faig una dieta vegetariana vegana. Perquè jo de petita era intolerant a la lactosa i sé que no tolero bé. I a part que la carn ja no m'agrada i d'ecologia i tot. No hi ha cap mena de problema, no? Vull dir, no. De fet, com més vegetariana vegana m'he fet, millor m'alimento, perquè miro més com combinar els aliments. I més vegetals, que hem dit que és una part fonamental, inclòs cada dia, perquè no? Si no menges carn, molts cops incorpores més llegums, no? I, per tant, no hi ha cap problema en absolut. És que sí que en algun moment havia sentit com que no, que tot el tema de vegà i de la soja i tot plegat, que no menjo gaire soja. Però anava com en detriment també d'aquesta dieta. És que, és el que comentàvem, no? Hi ha molts missatges criminalitzant aliments molt concrets, no? I el que hem de fer és el contrari, és variar el màxim possible l'alimentació. No. I la part individual, no? Parlant abans de la microbiota, clar, això és diferent en cadascun. Llavors la interacció serà diferent d'un aliment. Tenim més bacteris en l'intestí que persones i al món. Llavors, que hi ha una diversitat molt gran. No? Es va amb el nostre codi. Total, és com la huella, no?
Una altra pregunta. Bueno, passem a la xat. Sí, no, és que tenim dos més al xat, eh? Perfecte. Doncs, bueno, anem bé, no? Sí, estem, no? Sí. Les maneres. Si hi ha alguna relació entre microbiota, alimentació, o sigui, microbiota, vale, alimentació amb l'insomni, és que aquesta persona ha llegit que hi ha una propensió a tenir dèficit de zinc Q10. Mira, realment sí que hi ha una interacció amb aquesta microbiota i l'insomni. De fet, és bidireccional, eh? Quan dormim pitjor, s'ha vist que tenim una... Això ens va desequilibrant el nivell d'aquesta microbiota, però també el menjar malament, no? I tenir aquesta microbiota malament fa que dormim pitjor. Per tant, és una direcció bidireccional. Com us he comentat abans amb les funcions de la microbiota, unes d'elles són aquesta secreció de neurotransmissors, no? Que són hormones que el nostre cos, doncs, la famosa serotonina, que estiguem feliços, però també la melatonina que ens ajuda a dormir. No? Per tant, si no cuidem aquesta microbiota, fabriquem menys l'hormona que ens ajuda a dormir cada dia. No? Llavors, hi ha una relació bidireccional, no? Diguéssim, entre alimentar-nos i l'estat de la microbiota i dormir millor o pitjor. Per això, quan comencem a menjar millor, millorem la microbiota, també descansem millor, no? I és com que aquest puzzle va començant a encaixar tot. Sí, gràcies. Quines frutes i verdures van millor per a l'estreniment? De fet, ara en parlarem d'això, eh? Però amb el Josep i la Mireia farem les mateixes receptes amb les fruites diferents, unes per més diarrea, per exemple, que són fibres més solubles com pera, poma, plàtan, no? I les altres fruites, que són més riques en fibra, no? Prunes, per exemple, vale? O qualsevol fruita que li deixem la pell, vale? La pell és on tenim més quantitat de fibra. Per això, en diarrea, pelarem la fruita i en restreniment sempre deixarem la pell, evidentment, doncs, amb el meló, no? I amb la pinya tampoc. Però amb totes les que puguem, hem de prioritzar deixar la pell de la fruita, que és on tenim més fibra. Però amb qualsevol de les fruites, si deixem la pell, tindrem molta fibra. Perfecte. L'última. He escoltat que la soja no ajuda a la dieta per a la metabolisme. És cert. La soja, al final, és pel tema dels fitoestrògens, no? Que abans també ho hem comentat, però si comencem a buscar evidència, al final la soja és un llegum, hem vist que els llegums són beneficiosos, val? I hauríem de fer un excés de menjar cada dia moltíssima soja perquè hi hagués alguna contradicció que no és pas el que segurament no fa ningú, no? Per tant, és això que us deia, a vegades és això que criminalitzem aliments molt concrets quan a vegades potser deixarem de menjar soja i ens menjarem doncs un altre producte que serà molt pitjor. Ara sí que tenim llegums d'aquí, hem dit de menjar de proximitat, que és important, tenim llegums doncs, que, a part de la soja, que també doncs, són perfectes. I vull dir que no hi ha problema amb la soja, evidentment, sinó que amb aquest consum més excessiu que ningú fa. I comentar també que el fet de prendre estrògens, si mateix fitoestrògens, com és el cas, no té cap implicació amb el tema de la endometriosi. Exacte. Vull dir, el fitoestrògens està molt clar que no té un estímul dietes sobre l'endometri, a banda de que les dones amb endometriosi no tenen més estrògens que les dones sense endometriosi, que també és una altra gent del bada corporal. Bueno, això és un motiu per això que se restringeix molt la soja sense ser l'últim. La soja no té cap sentit. Exacte. Com anem, no? Ja sí. Passem a la següent. Com vulgueu, perquè, bueno, volíem aquesta interacció ara, en aquesta segona part. Simplement, explicar, contextualitzar una mica la unió que tenim amb aquesta entitat tan meravellosa com és Alicia dintre del context de l'Aliclínic que hem generat el conveni entre l'Hospital i la Fundació Alicia precisament per bueno, fer una sèrie d'esdeveniments dintre del que seria la medicina culinària o bueno, la culinary medicine, que és el terme anglosaxó on va començar, no, aquesta idea. Llavors, volíem saber per vosaltres quina necessitat teniu en aquest sentit. Nosaltres tenim bueno, en el nostre calendari fer activitats, fer recursos per vosaltres, no? Que siguin útils, que bueno, siguin pràctics i que resolguin, bueno, capaç de resoldre problemes vostres que teniu al dia a dia. Llavors, en aquesta part, que ens queden 10 minutets abans de començar, voldríem escoltar-vos. Sapiguer això, que quin forat cobriria, no? Què resoldria amb això, per què penseu que és important. Abans de tot, dir-vos que això, la medicina culinària, una mica el que intenta és que continuem cuinant i que no,
no perdre aquesta acció tan important a les nostres vides, que és, va més enllà de nutrir-nos, no? És algo més que nutrir, no? Cuinar és molt bé. Llavors, per disfrutar d'això, per poder utilitzar-lo terapèuticament, també seria qüestió de traslladar, no? Aquesta necessitat i pràctica i mantenir-la al dia a dia, en les generacions que venen. Que cada vegada cuidem menys. Això és veritat, eh? Sí. Qui cuina d'aquí? Qui cuina? Hi ha dos que cuinen i són joves, no? Que molt bé, sempre que cobreixi per fer això. Ah, cobreu! Molt bé. Tu cuines molt, també. M'agrada molt, el teu. Un burguino molt, la podeu seguir. El barco, sí, molt, m'agrada molt. Tu també, està clar, però bueno, tu fas marit i, bueno, un altre nivell. Els balles d'arròs que... Sostres un altre nivell, també, la perillita i l'arròs. La mare, mariscón, eh? No és la mare. Llavors, bueno, les que cuineu, doncs, perdona, podeu explicar? Sí. Alba, home, Alba, ho fas molt bé. Alba Coll, nutricionista. Sí, clar, que és molt interessant que no... És un canal on cuino i publico, perquè ho fan incendiu el dia a dia. Però és molt interessant, també. Nosaltres som els seus fans incondicionals. Jo també. També cobren, perquè la jefa. Jo no tinc conflicte d'interès. Però, a més, és molt millor que vingui de gent que ha estudiat això, i no d'influencers amb destreza. Perquè a vegades la pifien molt. Poden fer dos de bones, vuit de dolentes. I llavors, clar, seguir alguna que sigui format, que hagi dedicat tota la seva carrera professional, que és bastant, és molt jove, 5 anys, doncs això és important, no? I que un per l'altre ens sentirem a donar ganes de cuinar, que a vegades és algo que ens apalanquem, no? La indústria ens dona tants aliments ja preparats que diem, però per què perdré jo ara el temps cuinant si ja puc tenir això? Però clar, d'alguna manera és fomentar... Fugir dels ultraprocessats. Exacte. I això engloba molta cosa. No? Els ultraprocessats incorporen tot el que no volem, a més de fer mal al planeta. Clar, no? És insostenible literalment. Exacte. Vull dir que al final cuinar permet mantenir el bo que tenim aquí. No? I molt amb la dieta mediterrània. I on millor que aquí la dieta mediterrània? Clar, són moltes coses fora, però practicar-la nosaltres per osmosis tenim elements de la dieta mediterrània, no? Que es fora, no? Igual. Llavors, els que cuinen, què fan? Com ho fan? Voleu explicar el que pugui servir a la resta? O prioritzen el dia a dia? La Thermomix? No. Ara venim a Thermomix. Ja que està molt bé, també, però... Tinc una ignorància. I això és la part que més em fa ràbia. Mm-hmm. Perquè no m'importa cuinar i quan cuino m'hi posaré i m'esmalaré. I si tenc que tirar-me 3 hores, m'hi tiro. Però no sé el que estic cuinant. No sé si a tot això que ensenyaves més o menys, doncs clar, sempre cuino sense saber pues, què és més bo, què és més... Ja vaig coneixent el meu cos, que m'inflama. Que va més bé, que va més bé, no? No, però sí que... Informació nutricional necessitaries, no? Sí, totalment. Informació nutricional és molt refrescant el que has dit i ressona bastant amb mi ara que puguem tornar a incloure glutens, llets i tot això, perquè ho hagués sentit abans, però sempre m'ha fet por. I doncs, en seguida, que una cosa m'ha fet mal... I has tornat a provar-ho, no? Exacte. I doncs això, doncs, també és de... Tampoc sé la manera que ho tornaré a incorporar. I és això també m'agradaria saber. Però la cosa que més a mi, per cuinar, que em sap greu, és que no sé, estic fent bé de proteïna, de fibres, saps? I molt res, doncs això és un material que podem recollir. Què més? Cuinar-ho de diferents maneres. Perfecte, varietat. No? Formes de cocció. Perfecte. Però molt d'això. El Josep. Què més? Una pregunta. Diferent cocció. Sí. Es pot cuinar amb quantitat? Ahà, vaig cooking. Que per tu. Sí. Perquè faig una paella de tots els colors per tota la setmana, per si el dia que no em trobo una paella, hòstia, però d'una vena, que faltar, que poso les verdures. Sí. I... De fet, després al taller, deixarem algunes receptes amb la idea de que ho cuinem un dia que ens trobem bé,
però és un recurs saludable per aquells dies que estem més cansats, que no ens trobem bé i que no tenim esma per cuinar. Justament el que has dit. Sí, vull dir que és això. Molt bé. Més coses. Tu cuina, clar, perquè no... Jo cuino perquè, a més, soc mare. A part de la matemàtica, soc mare d'una nena petita i necessito posar-me la vida fàcil. Llavors, faig cooking. I tenim un menú. Nosaltres a casa tenim un menú de... Cada dilluns mengem llenties, cada dimarts mengem macarrons. Doncs les llenties a l'estiu fem amanida de llenties i a l'hivern fem estofat de llenties. Molt bé. Però a mi em soluciona la vida tenir un menú. Perquè també, quan vaig començar la dieta vegetariana, és com si al migdia menjo això, a la tarda, al vespre, millor menjar l'altre per complementar. Llavors, aquestes com relacions entre aliments, també m'agradaria saber-les, perquè, bueno, de vegades, si mengem una cosa acompanyada d'una altra, ens afavoreix, o si mengem una cosa acompanyada d'una altra, ens està com perdent nutrients. No, bueno, ja, no sí, sé sí, si sí, ho dic amb sí, jo ara tinc una idea d'algun element que pot ser útil, no? Podem informar sobre antinutrients, no? I si no, tenint el número de reaccions recomanades al dia, ja quadraràs això. Si diem al dia 2 de lactis, 3 de proteïnes, tal, tu ja veuràs que estiguin distribuïdes. I generalment no hi ha interacció entre elles. Generalment no passa res si menges hidrats de carbohidrats de carbó. Per exemple, l'arròs amb llentilles. Mm-hmm. Això és proteïna del valor biològic, es complementa els aminoàcids essencials, llavors es comporta com una proteïna d'origen animal. O sigui que no. És igual que les llenties i l'arròs junts. Doncs, és fantàstic no, si hi ha alguna altra interacció d'aquestes. No, en general. Bona, no? Generalment, jo, sí, el mateix, però paralitzat en altre aliment. Per exemple, iogurt. Si prens el iogurt de postre amb una llegum sola, no és que no estigui combinada amb cereal, ja et faria aquesta combinació d'aminoàcids. No? Posa l'animal, bueno, en aquest cas el iogurt, exacte. Dir això a una persona vegana, no. No. Però ja et compensa l'aminoàcid limitant que trobaràs a la llegum. I en general també, sempre volem fer-ho molt perfecte tot i ara el que s'ha vist és que el que abans deien de menjar l'arròs amb les llenties per complementar, ara si tu fiques l'arròs per sopar i les llenties per dinar, ja es fa la complementació. Vull dir que no s'han pas de fer-ho tan tiquet perfecte i és més fàcil. Sí, pot anar bé també, relaxar una mica en aquest sentit també, però està molt bé això de controlar i ordre i estructura, que potser no va bé a tothom. Yeah. Potser hi ha gent que vol anar una mica més espontani, tenir clar el què, no? Podem fer menús de ràpida combinació, etc. I les que no cuinen, per què no cuinen? A veure, abans d'això jo cuino, soc metgessa, no tinc endometriosi. Tinc una persona a la família que té endometriosi i tinc pacients amb endometriosi. Llavors, en relació a cuinar, jo el que diria són dues coses que les heu apuntat una mica, però crec que és molt important. M'apassiona cuinar i tinc poc temps. Treballo 8 hores diàries com vosaltres i tinc família, etc. Però per cuinar és com tot. Te va apassionar, has d'obtenir plaer. O sigui, la primera, abans de saber si poso l'arròs i les llenties i què hi poso, perquè si tu això no has agafat el gust, primer de tot, has d'obtenir plaer. És com, demà em posaré a ballar, vale, o pintar. Doncs clar, si no m'obté plaer, doncs no començaré l'aquarel·la, fer això i tal. No? Jo crec que la primera cosa és això, atenent que culturalment estem baixant en picat. Val? O sigui, jo em vaig aprendre a cuinar a ser casa meva. O sigui, m'ho van ensenyar les meves àvies que cuinaven fantàstic, la meva mare i jo. Això que has explicat de quan tens diarrea, estrenyiment i tal, no l'he après a la Facultat de Medicina que he estudiat aquí al clínic. Ho he après a casa meva. Exacte. O sigui, com la dieta era terapèutica, ho he après culturalment. I llavors, clar, això és apassionant. Com les diferents persones els hi passen diferents coses, perquè us he dit que hi ha una persona que té endometriosi, però hi ha un diabètic, hi ha un hipertens, i li passen moltes coses allà. Aquesta és una. Per tant, la passió important. Després, amb el que us he escoltat,
La, totes les persones que teniu endometriosi no teniu ningú al costat que us cuine. Totes, jo me hago les coses. O sigui, que cuidado també la idea de sentir-se cuidat, que és molt important això. No? I que està bé que sí, no sempre ho podem tenir, però que igual és una cosa molt femenina a part de l'endometriosi. Saps? A veure qui me cuida. Vale, o sigui, ho dic perquè és una reflexió també que comencem a espavilar una mica tots. Porque si no, yo tengo endometriosis, me tengo que cocinar y guau, wow, ¿no? No puedo. Bueno, pues igual cuina company, ¿no? Exacto. O algún fill de 17 anys que tampoc li farà mal al braç. Pues que es posi allà i s'espera. Vull dir que el tema aquest cultural jo crec que l'hem de potenciar molt en tots els aspectes, ara parlant de l'endometriosi. I després l'altre aspecte que tu l'has assenyalat, m'agrada molt, que és el tema de la introspecció. Que és una altra cosa que també anem coixets. És a dir, entendre allò que ens senta bé i allò que no ens senta bé. Perquè, clar, moltes vegades fem modes. Tot això, escoltes, ara és moda això. Bum, i tot el món va per allà. Ara això és un aliment que m'han dit que, bueno, doncs el no té 5. Vale, perfecte. Però a tu, és a dir, avui com et sents? Què has menjat? Què passa després? Com funciona el teu cos? Com descanses? Quan et comença a notar la inflor. És a dir, jo em dedico a la psiquiatria i, per tant, les pacients que veig tenen trastorns depressius i ansiosos vinculats a l'endometriosi i el que veig és que la introspecció és, bueno, classe número 1. S'ha de treballar. Totalment. No, bueno. Perquè és que si no agafes una cosa molt, molt pautada, però, clar, si no te l'adaptes una mica a tu, no l'acabes entenent, no saps per què ho fas, i al final un dia dius, bueno, avui estic desinflada, però potser és no sé què. Bueno, doncs aquestes tres coses crec que són molt importants. Bé, doncs gràcies per remarcar-ho. Bueno, doncs, temps de cuinar. Girem la cadira. Sí. I també, bueno, mencionar a les persones que estan connectades, no? Que ha generat debats, no? Que no tenim temps, no? Entrar, llegir tots els comentaris. Però, bueno, potser en un futur organitzarem, no?, una altra sessió, no?, doncs això, tindrem altra oportunitat. Però agraïm a ser les persones com que tenen data. Gràcies. Ara, si la podem practicar, molt bé, doncs també ens veiem. Com deia, començarem fent l'esmorzar, el qual ho hem dividit en dos parts. Vale? Una que és la recepta de la Mireia, que és un porridge. Algú coneix la recepta d'un porridge? La millor és la més jove. Sabrà el que és, però és superinteressant i ja l'has d'explicar. T'assembla una mica el que són unes gatxes. Vull dir, realment ens porta a recordar una mica unes gatxes que potser sí que hi ha més gent que coneix. Llavors ens hem dividit de diferent manera. Ell és diarrea i jo soc restreny. No, però així la recepta és que en el moment aquest que fem mateixos ingredients, però variem la recepta, ell les encara cap a diarrea i les encara cap a restreny. Perquè així ja aneu com més centrats. Exacte. Per tant, ell començarà amb aquest batut, que és agafar els mateixos ingredients del porridge, que seria aquesta civada, beguda vegetal o làctics, i després l'acompanyem també amb una miqueta de crema de cacauet, per donar-li aquesta part com més untuosa, i la poma, que en el seu cas... En el meu cas faré un batut superràpid, i el que fem és posar la poma, la tenim i la coem, per parar-la, no tenim aquesta part de fibra que no... No ens interessa la diarrea i la podem fer també perquè sigui més tova i sigui més fàcil de digerir. La farem amb microones, super senzilla també. Cuinem amb microones? Les persones que cuinen, cuinen amb microones. Super fàcil, o sigui, és del millor i a part ens hem fet, a part d'aquest pot cuinar el plat, no? Jo tapo el teu plat, que sempre que no sigui hermètic, no podem cuinar amb bols, perquè pot haver una explosió aquí que... Que vamos, llavors, cuinem amb plats. Amb una mica d'aigua. El microones de 2 minuts. 3 minuts. 3 minuts. A veure, ara. Vale, perfecte. Llavors, aquesta manera de fàcil, no?, de cuinar. Nosaltres, Alicia, hem treballat molt la cocció del microones. Tenim un llibre en el qual expliquem tots els trucs, els mites, no?, això del microones, que les radiacions que poden afectar. Això és mentida, primer de tot. I després d'això, només, ja com es deia, cuinarem aquesta poma, l'acompanyarem amb una miqueta de beguda vegetal
vale? Uns flocs de civada també triturats, una mica de mantega de cacauet per donar potència de sabor, una miqueta de res, tampoc ens va molt bé els pinsecs a la diarrea, però bueno, com a set triturats i així, no, i ficant poca quantitat, no ens molesten per res. Llavors, mentre jo toco aquesta poma al microones, la Maria us aniré explicant el porridge. Sí, jo també. Bueno, la idea és que com que en aquesta beguda vegetal que farà el Josep, el que farem també és, mentre es va fent la poma al microones, deixarem la civada, la deixarem hidratant amb aquesta beguda vegetal. Llavors, de ficar el plat. Fixeu-vos que la poma, per adaptar, l'hem pelat i sobre l'estem coent. Val? Per tant, no deixem de menjar poma, sinó que l'adaptem en un moment coent la microones, ja hem d'engegar forn per fer poma al forn, però l'adaptem a aquesta diarrea que fa que no la pugui tolerar bé del tot a aquesta fruita, potser. Penqueta d'aigua de res perquè faci el vapor i això que tenim uniformament. Quedem 10 minuts. Després de fer-hi. Llavors, mentre van fent la poma, ara us ensenyem aquesta part com de porridge, que ha sigut la introducció que hem fet. Però nosaltres també utilitzem poma, però en aquest cas, com que estem amb restrenyiment, sí que utilitzem aquesta part de la pell, que és com bé ha explicat l'Alba, és on trobem tota aquesta part més de fibra, que en aquest cas sí que ens interessa. Llavors, bueno, hi ha cadascú també que s'ho talli una mica com li agradi, perquè dintre del porridge podem fer-ho de dues maneres. Una seria agafar com farem ara, que és posar tots els ingredients a dintre d'un recipient i guardar-los a la nevera. Llavors, aquest seria com la versió llarga, per dir-ho alguna, que entenguem. No, què seria? Pues agafem un pot hermètic, posem aquests flocs de civada. Això és per mi de mise en place, no? De preparar-los el dia anterior, el que recorreu, no? El dia següent, una miqueta i... Ja està. Però això ho pots fer i durar 3 dies tranquil·lament. Tens reposat 3 dies, fas un poc gran, tens allà i vas traient i vas penjar. O cada dia, doncs, a la nit, te'l prepares i el dia següent ja el tens per esposar. És tot barrejat realment i fàcil de fer. Llavors, dintre d'aquestes... opcions que plantejàvem, que llavors que obtindríem, seria aquesta barreja que nosaltres ja la vam deixar ahir a la nit hidratant, que ara us poso un platet i així podeu veure aquesta textura. Es queda així com... Quina bon tenir de base, no? Aquesta part làctica, la llet, que si voleu agafar alguna vegetal o alguna vegetal, ningú problema, al final una base posa perquè s'hidrati aquesta cibada. I tenim fruita de temporada, perquè tinguem, si ara voleu maduixes de temporada, fiqueu maduixes, aquí ja cadascú, el que vulgui, si voleu ficar una miqueta de mel per adolcir, pren la mel, també no ens va tan malament, condiments, podem jugar amb canyella, podem jugar amb pell de llimona ratllada al moment, aquí han de ser una mica innovadors, cadascú, no? Que li agradi. Sí, llavors, si nosaltres ho féssim així, que ho preparem la nit anterior, sí que podem afegir la poma aquí. Si nosaltres diguéssim no, doncs volem fer-ho al microones, que seria com aquesta altra opció, sense posar-hi la poma, ara això ho posaríem en el microones, uns 3 minuts més o menys, anar controlant sempre que, perquè com que la llet arriba a ebullició, hi ha vegades que es desborda el bol, llavors anar-ho controlant, i un cop ja ho hem cuit, llavors sí que li afegiríem la poma. I després, com bé ha dit el Josep, li posaríem els condiments que volguéssim. Nosaltres aquí, per exemple, hem agafat també unes plantes nous que per posar-li així al damunt. I després també podríem acabar-ho amb una mica de canyella, per exemple, que també va molt bé. I la cibada, la fruita, és un esmorzar dolcet, no? Que per vegades queda realment està molt bo i molt dolcet. Un dia és que volem esmorzar alguna cosa més, no? Exacte. Salat, sinó algun dia que tenim així com algun antojo, d'alguna manera. I llavors així ho guardaríem a la nevera i el resultat és això. Llavors, si ho poséssim, sí que evaporem molt més tota aquesta part de llet o inclús amb aigua també les podem deixar hidratant. I no cal que sigui o beguda vegetal o làctic, sinó que també l'aigua també ens serveix.
O si fem alguna de les infusions que la podem fer, doncs mira, agafem una aigua, li posem la canyella, li posem com diferents espècies que ens recordin més aquesta part com més dolça de pastís, per exemple, l'anís, la canyella, una miqueta de llimona, aromatitzem aquestes aigües i també les podem fer servir per hidratar aquesta cibada. Exacte. I ara tenim la poma cuita. Podeu veure, eh? 3 minuts està més que cuita. Les podem fer senceres també, també, i les podem parar quan estan senceres i fer tipus una poma, no? Amb canyella, tipus com si fos al forn, davant la canyella enmig, que això és super, super guai. En 3 minuts tens unes pomes de postre super bones. Llavors, el tema del batut. M'agrada molt aquest recepte perquè els batuts estan com un batut. Com super simple, però aquí el que pots jugar amb aquest batut és impressionant. A part de les frites, no? Nosaltres, Alicia, treballem molt amb llagum. Batut amb llagum. Aquí diríeu, ostres, t'ha passat, no? Pues, no, queda superbo, a part de l'altra textura. Agafes una llet amb mongeta, ho barreges, frituras i tens un batut impressionant. Està boníssim. O sigui, és... Ah, sí? Mai l'he provat. Mongeta amb llet. Això sorprèn. I li ficava una mica de venir, una mica de canyella, i li ficava una poca... Excel·lent. Era un projecte d'innovació que teníem a Alicia. Llavors, ficant-hi a la cibada, com recordem, llet d'arròs. Les llets vegetals, la llet d'arròs, si no m'equivoco, és la que ens fa més bé el digestiu. Sí. Allà, per la poma, allà, cuita en microones, que és super senzill. La canyella per dins, també. A part, és com un típic postre, com la canyella, que sempre funciona. Després, dintre de cibades també trobem de diferents mides. Hi ha algunes que són ben gruixudes, algunes que són més fines. Llavors, realment hem d'estar-li donant molta estona perquè acabi de triturar del tot. I si no, el que podem fer és agafar un colador i passar-ho per al colador perquè ens quedi tota aquesta part que no s'ha acabat de triturar. Aquí, si us hi fixeu, es pot veure que s'havia de triturar una miqueta més. A mi m'agrada que tingui algun grumito, diguéssim, al final és el producte, no? Que si ho colem, doncs menys fibra tenim, que per dir-ne encara ens va millor. Però ja cadascú ho veu. Llavors ho decorem. Això també de la presentació sembla una xorrada i sembla una pijada, però si tu presenten això... Ja. Mira el que he fet, eh? Ja senta diferent. I si jo ara me'l menjo i el barrejo amb la canyella, amb la pròpia canyella i dono més gust, és una xorrada, però presentar-ho ja així. Però el que dèiem abans, com presentem o com que ens cuidin, no? Jo ja només fico la canya aquí sola i t'estic cuidant més. Llavors, et deies perquè tu et senti millor, aquest batut. I llavors és aquest el pla. Aquesta part de cuidar a nivell visual, no? Al final, quan fem un plat, també pels ulls. Si ja no tens pels ulls, tinc un problema. Llavors, hem d'aconseguir que a nivell visual sigui molt atractiu, presentem, com cuidar a aquella persona que estem cuinant, que se'l pugui menjar i se'l mengi bé. Llavors, aquesta seria la part de posar. Qualsevol dubte que tingueu, t'ho comenteu. La colla nutricionista. T'ho comenteu i anem aclarint dubtes de qualsevol recepta, d'ingredients, igual també, i així. Però bé, aquestes dues parts, com deia, diarrea i estrenyiment. Tenim fibra, no tenim tanta fibra. És una manera, amb els mateixos ingredients, aquí no n'he ficat nou, ni l'he ficat ni la mantega de cacau. Però bé, com podeu veure, hem de jugar, podem... Ficar-li o no ficar-li. Pica amb peres, pot fer-hi amb altres fruites. Exacte. De temporada, sobretot.
Per exemple, la que deixem tota la nit reposant a la nevera, també li podem afegir una miqueta de chia, perquè així durant la nit se'ls vagi hidratant. M'encanta. De fet, ara aquí passem a chia. Passem a chia, no? Ja passem al tema dels snacks. Vale, un snack mig matí, Mireia, si vols. Sí, bueno, aquí hem preparat un snack, que són uns crackers de llavors. Llavors, aquest és com el resultat final, serien aquestes teules. Que això ens pot servir tant com per acompanyar qualsevol un table, com a mig matí, a la tarda, ens anem d'excursió, doncs ens n'enduem uns quants. O sigui, al final és molt versàtil i és molt fàcil d'emmagatzemar, no? Perquè d'això passem això ràpid trencant, no? És molt... I la idea és aquesta de no haver de comprar més, si volem algú crunchy, bo, no? No hem de comprar un ultraprocessat, sinó que ho podem fer a casa, veureu que és més fàcil impossible. Sí, sense feina refinada. I ho deixem fer tota la setmana. Sí. Sense farines refinades, ni res, ni additius, ni... I molta fibra, que hem dit les llavors ens anaven bé, però molts cops no sabem com incorporar-les. No? Exacte. Doncs és una opció perfecta. De fet, l'Alba i jo l'altre dia tenim una conversa de que tant el lli com la chia, perquè pugui ser funcional, s'ha de hidratar o triturar. Que molta gent se'l fica sobre l'amanida, no? Aquestes llavors, sense saber que si no s'hidraten, tal com entren, surten. Exacte. I no fan res, no? Per tant... Si te'l fiques a l'amanida, doncs fica la vinagreta. Fes una vinagreta, fiques llavors que s'hidrati, no? Durant 15 minuts, 20 minuts, i ja tens una vinagreta espessa, lligada, per fer la casa de mucílac, i acabes la teva amanida, aquesta vinagreta, amb llavors. Exacte. De fet, o sigui, això seria abans de posar-ho en el forn. Nosaltres el que hem agafat són diferents llavors. Realment la que ens donen aquest mucílac és el lli i la chia, però a més també li hem afegit pipes de carbassa i pipes de girassol. Llavors, una part d'aigua, ja tenim les receptes també per enviar-vos, però és una part d'aigua i després també clara d'ou. Tot això, deixar-ho que el mucílac faci el seu efecte. Com veieu, té aquesta textura com bastant mucosa i després d'aquí ho hem estirat en unes plaques, ho hem posat al forn a 160 durant 45 minuts o una hora, depenent una miqueta del forn i de lo gruixut o lo fi que feu aquestes teules. I després ja un cop està fred, ja va bé per trencar-ho. I de fet... Exacte, superfàcil de trencar i superfuncional. O sigui, jo no ficaria vosaltres aquestes teules. Si no veu una miqueta, on es podria ficar? Tant senceres com... El iogurt. El iogurt, per exemple. A sobre d'un humus. Amb un humus petit. No, tenim... No, hi ha l'humus. Com a torrada, inclús, no? Fem unes torrades amb una mica de tomàquet per sobre i així també ens podria funcionar. Una manera tipus cruixent, no? Per sobre també ens pot servir. Com un formatge de veritat. Sí, per mil coses, realment, serveix. Llavors, va, ja tenim, però, bueno, una mica, sí, jo no hem de ficar una miqueta de gràcia. Llavors, el que fem molt a Alicia, ens agrada jugar molt amb els condiments. Sobretot quan fem recetes per insuficiència renal, que no poden... prendre sal i així, treballem molt amb els ingredients i fem barreges d'ingredients. Barreges d'ingredients que l'entra i així com transporta una miqueta a Sud-amèrica. Sí. No? És una miqueta d'aquests ingredients que s'utilitzen molt allà i així, i que tenim aquí. Realment. Llavors, si fas aquesta barreja, no? Pots transportar-te a Sud-amèrica. Si fas una tipus curry, les tipus ja més que vagi. Si fas una amb meres provençals i pedra d'armi fumat, allà pols i amb pols, com la que tinc aquí, és mediterrània. Te'n vas a Grècia, com te'n vas a Itàlia, com te'n vas aquí a Espanya. No? Llavors, aquests crackers, quan ja els tinc fora del forn, li fico una mica de condiments. I a dins barreja directament? Sí, o també es pot... Es podria. Depèn del condiment, se't pot inclús clavar una miqueta. El pebre d'armi fumat, si et crema, et dona un toc amarg que no és molt, molt bo. Si no, pots, tal qual surt, pots condimentar. El bo d'aquestes barreges és que les tens a casa, fas tres barreges amb pots, de les etiquetes, i tens mezcla mediterrània, mezcla asiàtica, mezcla sud-americana. I és, hòstia, sí, vamos, per condimentar qualsevol guisats, cremes, sopes, el que vulguis, tipus els hummus, faig un hummus mediterrani, un hummus asiàtic, un hummus sud-americà més picant, o sigui, aquí hem de jugar molt, no? Els provarem. A veure què tal. Ja sí. No, els he ficat bastantes herbes, no? I ara els provarem. I per fer aquesta quantitat, quan... Ous? No, clar. La clara. Una clara. Comprem clara pasteuritzada.
Ah, vale. Ara has trobat els llocs. La crema esterilitzada al pot, a la nevera, t'aguanta, crec que t'aguanta una setmana o així, realment. Però bueno, si tu et fas esterilitzis per tota la setmana, gastes el pot sencer o inclús pot congelar. Vale? El tema de conservar les coses... Sí, o si no pots agafar un ou i fer el mètode tradicional de picar-lo, separar la clara del cervell i utilitzar-lo. Sí, especialment la recepta, ara portava 150 grams de clara per una placa sencera. I a part de la clara no hi poses res més, no res més. Aigua. També. Sí. A poca quantitat. Aigua no. No? No, només amb la clara d'ou ja té aigua i ja s'hidrata les llavors. I vas posant les llavors allà. Les llavors, sí. Jo, ara, així, són dues cullerades de cada llavor. Vale. Pipes de gersol, pipes de carbassa, lli i xia. I per 150 grams de clara d'ou. O sigui, superfàcil. Jo no compraria ous sencers perquè el rovell al final el perds. Si compres clara esterilitzada, ho fas superbé. No. Us ha agradat? Us ha agradat? A veure, estem en ello. Té molt bona pinta. Porta les espècies. Bueno, és espectacular. No és que sigui bo, és espectacular. I el crunxat que és l'altre. Jo que soc molt fan d'això. Trallaria estaris en el cap. Però si ara voleu... Si voleu, passeu aquest que és sense... Sense, perquè veieu que realment sense cap condiment també està molt bo. L'únic inconvenient que tenen és que se't queda una llavor aquí a les dents i no et portes a no ser que ho demanis a algú. Sí, sí. I què s'acaba? Aquest és l'inconvenient. Si ho fas allà... Sí, que bo. Està molt bo. És hidratar-ho, tardem mitja hora en hidratar-se i et fas dos bandejas de forn i tens que es porta tota la setmana. Oiga, has de ser... Perquè són molt cares. Nosaltres tenim com una mena de... Bueno, se li diuen silpats, que són unes silicones. Llavors nosaltres ho posem a sobre de les silicones. Però en paper de forn... Bé, jo en 60 menys. Vas comprar una silicona que és el que val i no us heu estat sempre a vegades. Jo només conec unes silicones d'aquestes que no són d'alt. No s'enganxa, va super bé i tampoc. No són de plàstic ni... Aquestes sense o amb condiment? Aquestes sense. Paratures que no. Perquè veieu només les llavors i sense condimentar. Això és com les papes. Sí, ja dic... Sí, això comença a menjar. Comença a menjar i... Ja. Al mercado... Sí, exacte, però és super senzill el que hem dit, hidratar clara d'ou, les llavors, mitja hora a la nevera, arregem, estirem al forn, 160 graus, 45 una hora, depenent del gruixut, depenent també de cada forn que pot jugar una miqueta, no? Però bueno. I com ho veus? Perquè és fosc, això, si les llavors són fosques, com veus que ja està? Ah, perquè ja està cruixent. Perquè és consistent. Si et toques, si et toques, s'enfosa una miqueta. I no se t'enganxa el dit. Exacte, és que està cru, però s'ha de quedar cruixent i talles un tros. Talles un tros i està bé, està bé. Sí, de fet, també quan ho estires, és bastant... Té un color així com brillant i a mesura que es va coent, passa com més mate. Sí. Clar. Seguim? Bueno, s'ha agradat, no? Bueno, ens ha encantat. Doncs ara passem a la part del dinar. Llavors, també amb la mateixa dinàmica, el diarrea i el ressenyament amb els mateixos ingredients. Aquí el que plantegem és un plat que porta carbassa, pollastre i llavors l'acompanyem amb una salsa de kèfir, que com bé ha dit l'Alba, els làctics fermentats van bé. Per la microbiota. Exacte. Sí, estàvem fent aquí, mentre estàvem... No sé si està olorant, que he ficat el pollastre, que són dos cuixes de pollastre, trossos de carbassa, sense pell, i uns cigrons, que he ficat aquí també. Els cigrons es queden torrats, queden també cruixents. Que també podria ser un snack, aquests cigrons, però al final nosaltres aquí els hem posat amb un raig d'oli i sal, però també podem posar qualsevol condiment i també els podem utilitzar com a snack. De fet, aquests, si voleu... Sí, mira, fica-li, si vols. Per jugar una mica més amb els... Per jugar amb els condiments. Si els crackers eren pipes, això ja... Això ja és. Jugarem amb un condiment. Cigrons cuits. Més fàcil no pot ser. Obres el pot, ho coles, ho rentes, a la safata de forn amb una mica d'oli. O si hi ha air fryer, que ara també s'ha posat molt de moda, hi ha molta gent que la té, també la mateixa air fryer, la poses a dintre i el mateix procediment. Barreja d'espècies, bolets deshidratats. Els he agafat, els he triturat, amb una mica de gingebre en pols,
i sèsam negre. També els condimentem bé. Aquest que li diem umami. Umami, l'umami és el cinquè sabor que et fa salivar, o sigui, que et fa repetir, que vols repetir tot el rato. O sigui, ja, és que ells són, vamos. Llavors, pel tema dels plats, vale, com deia la Mireia, hem fet també, no? Jo faré la part de diarrea i la Mireia farà la part d'estranyiment. Llavors, per una part, farem el plat que de la Mireia, que el prepararà ella, que són els trossos de carabassa rostida, que són boníssims, tal qual, rostida, que es protegirà per menjar-te la tal qual o per fer una crema, per la carabassa, per fer un puré, per una carn, per el que vulguis. Llavors, seran aquests trossos amb les peces de pollastre, que també tota la bandeja, una hora, a 180 graus, al forn, tot aquesta et surt d'això. Llavors, jo l'he ordenat una mica, perquè ho he fet la precocció allà a Alicia, però realment ara ja tenim. Però tot, una hora se't queda així. Si no tenia d'avançar, cocció. Una hora, tot això de cop, i tal qual se't queda així. I la Maria farà el seu plat, jo mentre faré un taula de carbassa, vale? Faré un tipus hummus. No vull dir hummus perquè al final porta més carbassa que cigró. Llavors, farem un taula de carbassa amb la salsa també de kéfir a part, jugarem amb els dos colors, i ja acabarem amb les cuixes, no vull estar per sobre. Llavors es fa com una salsa, no? Vas tallar la pollastra i pots fer una salsa tant de iogurt, més àcida, de kéfir, perdó, més àcida, o la de carbassa amb cigrons, que és més tipus hummus. Que si vols acompanyar-nos uns crackers i vas picant també aquest puré de carbassa amb els crackers, també es podria fer. Llavors jo fico per aquí i mentre vaig triturant això, si vols mirar ja... Sí, i una mica la idea és aquesta, no? Que el Josep adapta a diarrea, per tant, els llegums hi són, però en menys quantitat, si us fixeu, i triturats. Així podem preparar molt més bé a nivell digestiu. La Mireia, que ara farà la versió més restrenyiment, estaran sencers els llegums, i, o sigui, no estaran triturats i amb més quantitat. Per tant, no és eliminar, sinó és adaptar en funció de cada cas. I jo simplement estic agafant i vaig passant la... carbassa aquí per més o menys fàcil. Això ja... Jo mentre, com veieu, estic fent a l'ojo ara, però excepte l'hem provat a l'Alicia, tenim tot pesat i tot, o sigui, fico un parell de pinyes de cigrons de la pas i la carbassa general quasi. Llavors aquí sí que amb una miqueta d'aigua perquè ens quedi més homogeni, hem de jugar, pell d'aigua, i un pèl d'oli d'oliva, també, per funcionar. Però com el logo del cigró, al final, té aquesta part de textura, no?, de l'hummus, que ens queda super tendre, ens queda un super llis el puré que farem. I llavors aquí també igual, si volem fer un hummus de mongeta blanca, si volem fer un hummus de mongeta blanca, si volem fer un de llentia, es pot també fer de llentia. Al final és un puré. I si volem curar la llentia per treure la pell, ho curem. Que si en comptes de carbassa li fiquem moniato, si volem fer de pèsol, li fiquem pèsol. Sí, innovar total, de remolatge a remolatge. Pots jugar amb els colors, pots jugar amb el que vulguis. Al final és jugar per cuidar-te, no? Com veieu? Com veieu? Quan tens la inserida aquí en el taula, per aquí, ja es pot plantar fàcil. A l'hora, com aquest fregut, estic fent pensament. Jo això estic per donar-li aquest contrast i aquest punt crunchy, tot i que també el pollastre. I personalment també m'agrada jugar dintre d'un plat amb diferents textures perquè així tampoc se'ns fa molt pesat a dintre de la boca. I si no tenim cap impediment i les podem tenir, aquestes diferents textures. Perquè tenim aquests més aigües, podeu veure, hem d'anar a la textura, o sigui, mirant i fins que tenim una textura entuosa, suau. O
Sí que editaves que tenia Thermomix, però la Thermomix va molt bé per ser. Mentre el Josep va parlar, l'acompanyem amb una salsa de kèfir. I els únics diferents que han posat-li diferents. Aquí tenim una mica de cilantro. Vaig tenir la feta que la picarem al moment perquè la feta sí que està bloqueada super ràpid. I l'acompanyarem amb un rajolinet d'aquesta llimona. Tot el que són fulles, si feu així un parceller, sempre va millor el parceller. Qualsevol tipus de fulla, per exemple, plantes, primaveretes i així, tant de gustar. Creïn les seques, que també són molt bones, però les fresques donen altres aromes més interessants, també. Perfecte. Crec que puré, com deia, vale? Que pot ser un tipus humus, que ara en plantat quedarà molt millor que es va ensenyir, realment. Com he dit, aquí els cigrons espaciats, condimentats una miqueta allà al forn, cruixents, per obtenir textures com ha dit la Mireia, i aquí cuits, tal qual del pot, netejats i cuits per fer tipus aquest untable que deia. I el faré aquí en platadet. Veus que els platem una mica, els col·loquem superbonics per... Això tothom ho pot fer. Si no, s'ha de ser supercreatiu per poder emplatar, repassar un plat si està brut, o sigui, tal qual. És el que deia abans, és cuidar. Si fas aquests platits de talls, acabes amb unes herbes per sobre, una mica de canyella, condiments, això és cuidar i llavors és quan queden millors plats i la persona també s'ho menja molt més a gust. I al final també és aquesta primera impressió que tenim del plat, no? Si l'hem decorat més maco, ens el menjarem com amb més ganes, que no pas si veiem alguna cosa més soso, o per exemple l'untable, depèn de quina manera el veiem, potser ens és com desagradable, no?, de dir, oi, esto, sembla més una altra cosa que no pas un untable de carbassa. Ja que la imaginació no s'ha d'escultura, això. Bueno, la salseta aquesta de iogurt ja la tindríem, com heu vist, simplement he afegit aquest cilantro que comentàvem, la menta que he picat aquí al davant i una miqueta del suc de la llimona, que només he posat la cullera a baix per si que hi ha algun dels pinyols poder-los treure ràpid i ja està. I després afegirem així una miqueta per aquí sobre de la carbassa. I també ens donarà aquesta part com més refrescant. El kefir no sé si el coneixeu, però també és un iogurt més líquid i més àcid, realment. També per plats salats és perfecte de bé. Hi ha la salsa... Salsa tzatziki, no sé si la coneixeu. Que és aquesta salsa amb iogurt, porta el cogombre, herbes fresques i així. Llavors aquesta salsa realment va per tot. Això ho ficarem enmig per decorar. Jo l'acabaria amb una miqueta d'aquest cipre. També perquè deia aquesta part visual. I la pollastra de cafè. I on es pot comprar el kefir? No en bote, sinó el kefir. Els grànuls. Per el kefir. Els grànuls de kefir. Sí. Per tu afegir llet i tenir kefir. Sí. Això en qualsevol botiga de fermentats i amb aquestes herbodietètiques molts cops també venen. Sí. Si no, si coneixes algú... Es va reproduir com a iogurt. Qualsevol llet? Qualsevol serveix. Nosaltres l'hem provat amb diverses i amb qualsevol serveix. No vegetal, no? Vegetal també, ho vam dir també. No funciona igual, però sí, funciona. No queda tan consistent, queda més líquid, però també funciona. Exacte. Inclús ho hem provat amb nata, que ho vam provar fa poc, i queda com una mousse, com una Filadèlfia, per dir-ho d'alguna manera, un formatge cremós. O sigui, és estacionat amb nata.
com té molt més greix, no? Al final queda més emocionat. Sí. Com va ser el gust? El gust, com va quedar el gust? Perquè no és que dins una mica... Té gust aquest formatge Filadèlfia una mica cremós? Però no àcid. Sí, en tot cas també queda. Sí, sí. Sí, sí. I aquests plats els acabarem amb dues espècies, que són super antiinflamatòries, un pèl de comí i cúrcuma. Per donar color al plat, no? Sabors també, prens del món. Hi ha dos plats aquí. Són supervisuals, realment superfàcils. I un per quan tens diarrea i així, l'altre quan tens estrenyiment. Vale? Un dubte d'aquests plats, alguna cosa que vegueu, realment l'untable el pots fer el que volia dir abans, no? Si tu pots comprar ara, que hi ha aquestes envasadores, no vull dir noms comercials ni res, però les venen a molts llocs, que per 50 euros tens envasadores, que van bé, realment. Te compraràs bosses i així, llavors tu el pots envasar conservant nevera, aquest untable, realment pot envasar 5 dies de nevera, t'aguanta, tota la setmana t'aguanta, que si no l'envases i el congeles. Si el congeles també et dura ja, vamos. Ben etiquetat sempre, la data, el nom del que és, que si no el congelador ja sabem que es torna a esperar allò que per trobar el congelador, vamos, impossible, però és això, si tenim simplement tot etiquetat i així, realment es pot conservar això durant un dia. Tu la carnassa rostida, els dos bandejas de carnassa i et pots congelar, i ningú problema, està perfecte després. Doncs ara passarem a aquesta part també, com o bé per acabar un àpat o a la tarda, que seria aquesta part dolça de postres, amb un pudín de pera. També farem el mateix procés que hem fet abans amb la poma, però en aquest cas us donem també l'opció de fer-ho amb el leque. Abans ho hem fet amb els plats, ara ho fem amb un leque. No? Llavors els ingredients d'aquest pudín serien una miqueta els mateixos que hem fet abans, perquè també tenim aquesta estivada. En aquest cas li afegim aquesta clara d'ou perquè així doncs, ens farà com aquesta... De coagulant, al final, no? I la beguda vegetal que hem utilitzat. La coafava també serveix dels cigrons. Amb la coafava dels cigrons també serviria? No ho he provat, la veritat. En teoria sí que coalla. En teoria sí. És bastant sonada la clara d'ou, no? Per la coafava, no sé si la coneixeu. Tots? Per qui no la coneix, l'aigua sobrant dels cigrons. Això ho muntes i és un merengue vegano, no? D'una manera que pastís de llimona típic amb el merengue per sobre fermejat funciona també. Però què té aquesta aigua? L'aigua si no és proteïna. O és el mateix que, per exemple, si fas els cigrons secs, no? Sí. En aigua una nit, el dia següent puc utilitzar aquesta aigua? La pot utilitzar, però clar, no és la mateixa que la que està en la pota conserva, perquè depèn de la quantitat d'aigua que fiquis i els cigrons, et quedarà més diluïda o menys diluïda. La proteïna del cigró que deixa l'aigua estarà més diluïda o menys. Ara està molt poc diluïda realment perquè et munti aquella... Llavors, la dels cigrons del pot sí que és perfecta. Per muntar, per fer mousses veganes i així, va superbé. Realment. Llavors, no sé si guanyaria bé el microones. Això ho provarem, realment. Farem el... Que és un moment fer-lo. I ho provem, realment. No sé si... No sé, no et vull dir que sí perquè... No ho sé, però... Si és que no... Però sí que ho hem fet, fèiem un flan sense coure'l, amb agregat. Que sí que cuíem, igual, la pera la cuíem al microones i ho trituràvem i li ficàvem una mica d'agregat, ho portàvem a ebullició, amb una mica també de llet i de llet vegetal, perdó, perquè era un pudín vegano. I el portàvem a ebullició, l'agar actua, ho deixem refredant al motlle i després et quedava amb una gelatina cremosa, no?, perquè era molt poca la quantitat d'agregat i... I servia com un pudding, que no estava cuit, però era igual de textura, era tipus un flan super cremosa, també. Vale, mentrestant, per aquest pudding, vale, ja que estem a tope amb els fermentats que estan tan de moda i la microbiota, també utilitzarem el kefir per fer una salsa de fruites. Vale? Com ho hem fet? Com abans hem fet amb el batut, també, mentre la pera està al microones, posem tota la part líquida amb aquesta estivada perquè es vagi hidratant mentrestant.
Llavors tenim unes maduixetes aquí. I les picarem ben picades. I Mireia, has ficat la clara d'ou i la beguda vegetal. Sí, eh? I la cibada, els flocs. I aquestes no cal posar-les a la nevera. No, aquestes no, perquè com ara ja agafarem la pera, l'afegirem aquí, ho triturarem tot i ho tornarem a posar dintre el microones per fer com aquesta mena de flams. Sí, li diem pudins, però realment és com si fos un flam. Un flamet, que de fet es pot fer d'infinitat de coses, es pot fer de peix. Nosaltres en aquest cas ho fem d'aquesta pera, però té mil utilitats. De fet, el llibre aquest que comentava abans el Josep de cuina per microones, que es va fer a l'Alícia, és molt interessant, us el recomanem. Perquè la veritat és que a vegades el microones està mal vist, però és una eina més molt útil i de fet nosaltres pràcticament cada dia l'utilitzem. Doncs fruita de temporada. La que vulgueu. Adéu. Aromatitzar la salsa. Fet una salsa, no? O per plats salats, i ara fem una salsa per plats dolços, no? Amb kèfir. Tenim una salsa. La fruita, pimenta, super aromàtica, amb diferents textures, com deia. Per posar-la en el microones, li he afegit una miqueta d'aigua, però una miqueta molt poqueta, i ara, no sé si us heu fixat, que enrejava força i és de la pròpia pera. Sí que com que després l'hem de posar aquí, hem de retirar aquesta aigua, perquè si no ens quedaria massa humit i no ens acabaria de quallar bé. Sí, al final, perquè entengueu, la clara d'ou és la part que ens fa de quallant en aquest plan, la part del carbohidrat de la cibada, no? Ens ajuda que quedi més espès. I la pera al final ens dona aquest aroma super afruitat i endolceix sense sucres. Exacte. I a veure, és això, eh? Cuinava per un cantó, com ha dit la Mireia, i ara tornes a cuinar el microones super ràpid i ja ho parles amb aquesta salsa que metes. Sí. Llavors, ho que deia la Mireia, pastissos de peix. Els poso peix, ho poso en microones, igual que la pera. També, a la web d'On Coalícia, no sé si la coneixeu. Web d'On Coalícia, no? Ningú? Quina mala comunicació tenim. Sí, sí. Això no pot ser. De treballar-ho. Això no pot ser. Sí, és una... Ah, mira, perfecte. Una web dedicada a la part de... Quan tens el tractament oncològic, es basa d'apartats on diem els mites i creences del tractament oncològic. Tenim un piló de receptes, jo treballo aquesta part, per això me la conec una mica més, on tenim més de 200 receptes de les diferents símptomes del tractament oncològic, no? Quan tens boca seca o inclús diarrea, o sigui, moltes receptes d'aquí també són d'allà, de la web del càncer, on coalícia es diu, o sigui, és perfecte. Coalícia, diabetis a la carta, que l'Alba la porta més que nosaltres també. Però la part d'on coalícia és important, que és com aquí en endometriosi estem fent, que estem adaptant l'alimentació amb aquesta persona que està en un tractament de quimio, ràdio, el que sigui, que té molt poques ganes de cuinar-se qualsevol cosa i sí que està una mica desnutrit i necessitem que compleixi, que garanteixi uns nutrients mínims en cada àpat. Llavors, les receptes, a més d'estar adaptades a nivell de símptomes, són pràctiques, són ràpides, no? Pots fer més quantitat i així, doncs, si durant la setmana que et fan quimio estàs... i no tens ni...
és al final el mateix, i allà teniu moltes receptes que, com que van enfocades en efectes secundaris o en símptomes, clar, si jo tinc restrenyiment, doncs també em va bé. Vull dir, potser és un restrenyiment que no és a causa de la quimio, sinó que és a causa de l'endometriosi, i també ens serveix, val? Vull dir que, com a idees de més receptes, allà n'hi ha moltes, també. Ja no està? No, perquè, bueno, com que s'ha de... El microones pots deixar-lo fer-li cas o anar-lo controlant. Llavors, com que he vist que pujava massa, doncs l'he parat perquè no s'ha estat poder. Sí, aquí anar jugant. Si voleu també fer un púding davant de l'equer altre, exacte. Púding en aquest format, fer més quantitat, el doble, i podem... No, o inclús de, si el lenguatge és gran, no? Exacte, i ho fiques al mig de la taula, del qual és una mica fresca per sobre i per tota la família. Que no sigui un plat només per gent amb endometriosis, no? Que pot ser per tota la família, si tens fills, si tens fiques, i realment és superfàcil i fàcil de menjar. O sigui, un pudding de pera, endolcit, no té sucres afegits, no... Superfàcil. I realment queda molt dolcet, perquè a més les peres aquestes que hem utilitzat ja estaven en el seu punt, estaven molt bones, llavors doncs, ens donava aquesta part més dolceta. Si agafem una pera que està més verda, doncs no tindrà tanta dolçó. Si agafeu peres verdes és perquè n'esteu menjant. Però és la temporada ni d'aquí, segurament. O sigui, això també Alicia treballa molt, molt conscient del producte que comprem de nosaltres, dels nostres horts. Nosaltres tenim allà Alicia, a Montsemaner tenim uns horts, on agafem quasi tot el producte que ens té molt a prop d'allà. Llavors, som molt conscients d'on comprem i el que comprem. No? I quan el comprem, depenent de la temporada de cada producte, és necessari comprar-la per aprofitar al màxim, no? I que estigui en el seu punt de maduració. I així, vale? O sigui, no sé si vosaltres compreu de temporada, no intenteu, és complicat a vegades, sí. Perquè al final acabes anant als supermercats, no? Abusius, aquests, no vull dir noms tampoc, però ja els coneixeu tots, i deixem el mercat al cantó, no? I anem al supermercat perquè ja puc fer tota la compra i el viatge i tot, tractem sempre... Sempre anar al mercat i comprar el millor producte possible i de temporada. La pretén? Perfecte. Vale, llavors, inclús la salsa de... Si m'està sabint la salsa de kèfir, que ens ha agafat aquest color inclús vermell de la maduixa al moment, ara mateix. No sé que són maduixes bones aquestes. I la menta, que ens dona aquesta part aromàtica, també que... Que també es podria triturar, no, això? Es podria durar i fer una salsa de menta. Com un bolis. Exacte. Fer-ho una mica més gastronòmic. Això, en teoria... Fica els dos. I tenim un plat al moment, postre ideal. Una mica aquí amb la dest, però bueno, són idees també de platats, no? Que us poden inspirar a fer els vostres plats com vulgueu realment. I és aquest el postre. Sí, que si només feu la part aquesta de pudding, vull dir... Realment això és el que nosaltres us veníem a ensenyar, no? Al final la resta és per acompanyar-ho i per donar-li aquesta part més visual. Però si només feu això i ho acompanyeu, doncs, del kèfir, de la maduixa o sense resta, també està bé. I al final nosaltres el que volíem era que veiéssiu quan passem del que veníem a això. I que, com heu vist, vull dir, al final és superfàcil. En el microones ha estat en total uns 3 minuts i mig, més o menys. Per dintre que l'he anat parant tot, però són això són entre uns 3 i 5 minuts. Depèn també de la potència del microones. Si no teniu ganes i tal qual això... Dins una tassa, no? Tot aquí mateix. O sigui, aquí fica't la feta i embullarà la lilla i a comer. O sigui, que no és necessari emplaçar-nos tampoc. Passem de la part gastronòmica a la part. Exacte, quan acabo no vull tacar plats, agafo la maduixa, la tallo una miqueta per sobre... La fico aquí. La part de la tele. La part de la tele, allà. Exacte. O li fiques per sobre la salsa. I ja està. I ja tens el plat. És el qual. Sí, aquí cadascú com es trobi, no? En el seu moment de... Ja, clar.
del dia a dia. Clar, també si ens trobem millor, doncs, interpreto que ens donarà peu a poder fer moltes més coses, que si ens trobem una miqueta pitjor, doncs a fer coses ja que ja tinguem a la nevera o coses més ràpides, més fàcils. Vale. Ara ja tenim el postre, no? Tenim ja l'esmorzar, el dinar, el postre. Anem a per snack. La tarda, petit food, com diuen els restaurants gastronòmics, tenim el cafè, menjo una roca de cibada ametlla laminada, gingebre i peix de cítrics porta. Això, vale? És super senzilla. A part, és concepte cracker. Per què dic és concepte cracker? Tenim per un cantó llavors, per l'altre cantó amb la clara d'ou també, aglutinem l'ametlla laminada amb la cibada i ens queda també una pasta que podem anar diluint en una safata i fem unes roques del que vulguem. Nosaltres aquí hem ficat gingebre i pell de cítrics. El gingebre ens va molt bé. Bueno, és un dels condiments que hem dit que és important potenciar, però a vegades no sabem on ficar-los, no? Llavors, a les crackers hem ficat una mica de mediterrani, de herbes provençals. Aquí, el pollastre hem ficat comí. Aquí ara hem ficat gingebre, no? O sigui, diferents moments per anar incorporant els condiments. Llavors, què podem fer més amb això? Les barretes, també. O sigui, podem fer tant roques com faig. Ho estiro al forn tot i quan surti ho tallo i tinc unes barretes, també. Pots servir. Exacte. Tipus snack. Per després del cafè, en comptes de menjar-te d'aquesta bulleria, aquesta galeta que... Vamos, segur que més aquí ho fa. Perquè jo estic a la meva mare sempre cada dia. Cada dia agafa la galeta. A sort que ja no... Ja no visc a casa, però cada dia que ho he de fer també i es pot conservar. Això ho pots tenir també. Ho fas un cop a la setmana, tens aperitius per... Si vas a fer esport, te'l pots emportar. Si estàs a l'oficina, te'l pots menjar ja mateix. Qualsevol part del dia realment te'l pots menjar. Que no ho he ficat aquí només per anar. Pot fer tipus snack pel matí o així també. Llavors, concepte com vulgueu. O sigui, el format ja, vosaltres també podeu inventar i fer el format que vulgueu. Si voleu fer borroques o barretes. Llavors, sí, de fet, això també ho hem cuinat a vegades, que és cracker. Per tant, la típica cosa que podeu ficar al forn més en dues a vegades i que en una mateixa tanda de cuinar podeu aprofitar per fer més d'un àpat. Perquè veieu, estan hipercruixents, vale? Molt cruixents. Molt. Sí. Allò, aquesta, bueno. Que veieu que... Sí. M'ho sabeu amb les queixals i des del davant. No, encara que us l'acabeu. No teniu dentistes, no? Jo us la passaré. Vale? Estava molt cruixents perquè la vam fer Alicia ahir i ha portat en Guissa, no m'he una miqueta pel camí. Vale? I ja els hem tornat a posar i... S'ha passat una miqueta. Jo igualment proveu-les a poc a poc i així està molt bona. Però notareu aquest gingebre, aquesta taronja, llimona, no? Que... Aquests sabors. Sí, al final era presentar-vos també un snack una miqueta diferent, però si us heu fixat, seguint una miqueta amb els ingredients de tot el dia. És cruixent. Sí, és tot el crac. Es nota. Sí, és tan cruixent que et cruix el dent, també. Aneu amb el dentista. Tenim comissió. Però tenim una cosa bona, que quan són tan cruixents en menges menys. La masticació... Has d'anar pensant en tot. O sigui, mentre tu poses a la boca, notes el sabor. Llavors, la clara d'ou, i després tenim la recepta, ara, perquè no la... Està molt bé. No la recordo. Però clara d'ou amb cibada, ametlla la mirada, potser ametlla, nous, el que vulgueu, realment. Si no, li fiqueu, eh? Si li fiqueu, llavors, també aquí podeu jugar amb el que vulgueu. Sí, o si dieu, mira, em falta una miqueta de dolçó, doncs, com ha dit abans l'Alba, no? Doncs afegim unes panses, unes prunes. No, aquesta part de fruita seca, que corellanes, exageretes... Claro, sí. Al final, la clara el que fa és quallar. Tu el que fiques aquí, quallarà el forn. No, i l'esquipada també t'ajuda que quedi més homogènic. Fica cibada, la clara d'ou, i el que vulguis més, aquí dins, si vols ficar condiments, canyella, una mica d'amel per endolcir, si te trobo una mica sosa, o les panses, com ha dit la Mireia, no? I fiqueu al forn i això, el concepte barreta, com he dit, el concepte roca, el concepte com vulgueu. I que si tu aquesta barreja i fiques una cullereta de cacau fun amb bols, l'estem de xocolata. Sí, sí. Exacte. Sí, al final, aquí com us ha ensenyat el Josep, aquest format barreta, les podem fer doncs, més així, més de xocolata o més de fruits secs. No? I tens com les teves pròpies barretes doncs, més saludables. Exacte.
Doncs acabem amb l'últim plat, que seria aquest, bueno, és plat al microones, seria un plat complet al microones, no? Parlant d'aquesta part de cuina fàcil i ràpida. Llavors, jo per una banda vaig fent, bueno, simplement pelem i tallem la patata, perquè la patata... necessita més cocció, dic això. Sí, farem un plat com... Allà veia cuitar el microones, també, el concepte del slide, vale? Una mica d'aigua al fons. I com m'ha explicat l'Alba abans, no? Queda en pràctica el que explicava ja del mètode del plat, el ficarem aquí en 6 minuts. O sigui, cuinar un plat en 6 minuts. Posa-li 10, entra. Peles i tot, posa-li 10. Això depèn de les habilitats ja de cadascú. No, i que, a veure, hem de tenir en compte que quan tu estàs a casa no vas amb presses, vas esperar tranquil·lament escoltant els teus podcasts. Exacte. 10 minuts, perdó. I... una de les coses bones que té el que farem ara és que no embrutarem ni forn, ni paelles, ni... no? Perquè exacte, cuinem el plat i ens ho podem menjar al mateix temps, no? Exacte. Sigui més fàcil, ja no ho podem fer. Què aprofitem també aquí? Verdures de la nevera que estiguin a punt de morir-se, que les tenim allà al fons. La típica pastanaga, aquesta arrugada ja, no la deixeu allà, traieu-la i encara que no la piqueu en un metro al plat, però poneu la microona si l'acompanyeu d'alguna cosa. O sigui, és super senzilla. Llavors, aquelles verdures que tenim ja tallades, que les he portat, que les teníem allà a l'Alicia, tallades ja, inclús, les aprofitem. Llavors, intentem seguir una miqueta el plat, no? La Mireia està tallant les patates que les posarem al fons, per l'aigua. I la part de proteïna animal serà peix i fruita de riu, vale? Sí que en tenim aquí a prop, ho vam comprar a la peixateria. Perfecte. Llavors, aquesta patata ja la podem fer en fryer o hamburguer o la podem fer sacsera, la cursa de per demà, per... Què ha passat? Què ha passat? Sí. Ah, que hem dit que havia. El rodar potser tocarà. Sí, sí. Crec que tinc a dir microones. Llavors, sí, és que... vale, bastanta... Per això tenim 3 minuts. Llavors, cuidadura, el parrot, el tallarem una mica juliana. Per acompanyar aquest plat també, per donar-li doncs, un punt més, a part de les verdures, la patata i el peix, farem una vinagreta. També la fem en format així en pot per poder fer shake i que se'ns integrin ràpid els ingredients. Llavors seria una part de vinagre per 3 parts de l'oli. Suposa el shake que deia la Mireia, realment és una manera fàcil de motxonar. Vale? Llavors, ficar el pot, de repent, i barregem. A barrejar, traiem aire, ara aquest emulsiona el líquid amb l'oli. Una emulsió és una maionesa, realment, que l'emulsiona, la maionesa tenim la part d'aigua del suc. I a part de l'oli que li fiquem, no? Doncs aquí ho fem. Una vinagreta. Utilitzem un suquet, però d'una manera. Quan l'anem a utilitzar, l'emulsionem, agarrem un altre plat. Que pot tenir 3 vinagretes diferents, de diferents sabors, condiments, com deia abans, no? Una vinagreta asiàtica, una vinagreta mexicana, una vinagreta mediterrània. Després, una vinagreta estès i vaig jugar en els meus plats per fer les vinagretes. Fruit shakes, com fruita, el que vulguem. Es poden fer les vinagretes, jugant amb vinagres, vinagres no pasteritzats, el que deia, amb un altre fermentat que ens va molt bé, ara que ens podem comprar, també. I li posaré trossets de nou. Podríem picar-les o fer com jo ara, que les trenco així. Però sobretot jugueu. El bonic de la cuina, el que més m'agrada a mi, és jugar, tant amb condiments, verdures, sabors, colors, a nivell visual, o sigui, tot és jugar sempre i és el bonic de la gastronomia i de la cuina, de ficar-se a cuinar, el que parlàvem abans amb el debat, no? De com cuinar i el per què. I fixeu-vos en una cosa, o sigui, tot el dia que ara ja estem al sopar, hem ficat poma, pera, maduixa,
cigrons, flocs de cibada, no? Cereals integrals, llavors, espècies, herbes, condiments. Hem ficat una mica tot el que abans hem parlat, no? Llavors, a vegades ens costa imaginar-nos-ho a la pràctica i en un dia podem incorporar tot si volem. I ara farem el peix blau famós, no? Que també ens faltava una mica per incorporar, però no. Que el ficarem aquí en aquest plat complet. L'altre tenia una altra opció. Mireu, fiquem bé la verdura, sense por. Tira, bé de color també, verdura temporada, que tinguem ara anem a punt de picar-se molt bé, com deia. Oh, no, va acabar d'agafar. No, això no. Sí, ja només para... tanto quan tenen la verdura ja fins de para que es faci malbé. No tant, no tant. Avui podeu arribar i si teniu quatre coses ja fer-me aquestes quatre coses. Exacte. I vale, la patata al fons del plat, si ho veieu bé, les verdures en color, podem posar bastant de carbassó, nap, qualsevol tipus de verdura aquí, i el peix a sobre. Vale, ficarem 3 minuts més. Per això deia els 6 minuts, són 3 minuts de patata, producció, 3 més de verdures amb peix. I aquí, com heu vist, al final li he afegit el condiment, aquest com més mediterrani, i només sacsejant-lo així una miqueta i ja ens ha quedat la vinagreta feta. I, de fet, la part que no utilitzem també la podem guardar i utilitzar-la en un altre moment. I com heu vist, és en un moment. Si teniu pots d'aquests així petits, la veritat és que és xulo, perquè poses quatre coses a dintre, dos shake-shake i ja... Superbol. Sí, l'ha quedat bona salsa, és impressionant. Si ho veureu, la pinyada de poma, amb l'oli d'oliva extra, les herbes, no?, que donen molt de joc també. Les comensals, el preparat ben fumat, el fumat és perfecte. Està bona. Sí? Te l'has apropat massa. Sí. I no hem ficat sal. Sí, amb les herbes aromàtiques i tot, realment, és que no, ni fa falta. No fa falta. Els àcids del vinagre ens pugen tots els sabors i realment no... No ens faria falta. Som conscients del que fiquem, no? Amb els processos que dèiem abans, a part de menjar 1000 additius, a part de menjar-me la sal, que ni saps el que porta. Es potent ficar una miqueta en altres elaboracions per altres elaboracions. No, per una amanida, per un peix o per el que vulgueu, realment. O per les verdures, que a vegades ens queden soses, no? I volem fer un toc final. Vale, mentrestant, ara, ja que acaba el peix, última recepta. Pel dia a dia. Aigües aromatitzades. El més senzill... No. Només en sí. No fes ni kombucha, que fa molta bufa, ni res. Exacte. No farem l'alcohol, ni intentem. No és ni limoncello, ni res. No, però si canviem la base sí que podríem fer... Al final hem dit abans que la hidratació és molt important, tant en restrenyiment, en diarrea en general, val? I el que ens passa és que ens costa molt beure l'aigua sola, no? Llavors hem de buscar... fer amb gran quantitat el que ara ens explicaran, no? I és molt més fàcil el dia a dia que ens vingui de gust anar bevent i tractant-nos. Exacte. Nosaltres també les vam fer ahir perquè són infusions en fred. Les podríem fer també en el moment amb calent, escalfant l'aigua i fent com una infusió normal, però així si la deixem a la nit a la nevera, doncs a poc a poc es va infusionant i la veritat és que queden molt, molt, molt bones. Llavors hem fet tres línies. Una seria com una clàssica, que és aquesta llimona gingebre, que és bastant, bueno, hem agafat només la pell de la llimona, sobretot amb les pells, intentar agafar la menor quantitat d'aquesta part blanca, perquè la part blanca ens dona aquesta part com més amarga. Llavors, el que ens interessa són els olis essencials que trobem precisament a l'altra part, a la part de la pell. Llavors, vam fer-ho molt a ull, eh? Vam pelar tota la llimona, vam posar les pells de la llimona i vam agafar gingebre i també posar sense la part de fora del gingebre, que amb una cullera es pela molt ràpid. I llavors de trossets així dins. Després d'aquí el que vam fer va ser amb la pela de la taronja, vam afegir també una branca de canyella i vam posar tant pebre de Jamaica com pebre rosa, per així donar-li un punt diferent. I finalment aquí tenim aquesta, que és amb menta fresca, cardamom i anís verd en gra, que bueno, ens ha quedat tot aquí baix.
Llavors, la idea d'aquesta seria que avui mateix ja podríem agafar, colar-les i deixar-les a la nevera sense tota aquesta part, perquè sí que a l'hora de servir és més incòmode, o si no, deixar-les així i que segueixin aromatitzant, vull dir, això cap problema. Ja nosaltres ara us passarem primer un potet amb... Bueno, teniu alguna preferència? Vam a començar així? Sí, no està bé, sí. Us passarem un gotet amb una miqueta perquè la proveu i llavors ens passarem amb les següents per reomplir-vos el mateix gotet. Si no us agrada, doncs ja passarem un pot perquè doneu llençar. Sí, són senzilles de provar, realment. És per això, per no prendre aquesta aigua tan avorrida, no? Que avorrida, que teniu aigua sola. No, i que avorrida per algú, perquè jo, per exemple, a mi m'agrada molt l'aigua. Però, bueno... No sé res, però... Funcionada en calent, però perdem molts aromes també. El fred, aquests aromes que no treu ara, és tot clar. En calent, no? Aquestes problemes tiques vols ser aquestes de petes, infusions i això, que són... No veus el que hi ha realment. No veus el producte aquí. El bonic d'això és veure la menta, veure l'anís, veure el cardamom. Això és el perfecte. Veus el producte després, tal qual com és, i te'l pots servir, te'l pots veure, com si et vols menjar després la menta o la menta aquesta l'utilitzes després per una amanida. Tal qual, perquè al final t'ha agafat el sabor del cardamom, t'ha agafat el sabor de l'anís, pots aprofitar inclús tot el producte aquest. I, bueno, acabem el plat al microones. Sobretot, cuidado quan l'obriu, que no... Si li deixa vapor, que no... El típic dels arbres del vapor crema. En molts arbres ho posen. Llavors tenim el peix cuit ja, com podeu veure. Ja el tenim cuit, la verdura també la tenim cuita. I només, com hem dit abans, acabem aquesta vinagreta. L'arbre que ja heu posat abans, que era baix? L'aigua, sí, queda baix una miqueta. Que la podríem treure... Si no, a mi no em molesta quan la preparo, també perquè amb la vinagreta i tot queda com una salseta, que té inclús tot el sabor del pebró, tot el sabor del peix i tot. Si jo la deixaré, la podria treure, la podria estar tan sec. Però té aquest color i així que no queda més malament. I com porta molt d'oli i tot, crea inclús una emulsió amb el peix. Salseta, vale. I per aquí, a sobre que li dona tot el sabor. Quan es conserva la infusió? Uns 3-4 dies. Sí, al final, ja després de 3 dies, la menta fresca ja... Ja sap tot el que pot deixar, ja. És tot menys fresca. Nosaltres la vam posar ahir sobre les 3 del migdia i ara, bueno, avui al matí l'hem provat i ja estava... A partir d'ara, més o menys 3-4 dies. Perfectament. Exacte. I el mètode del plat, com deia, no? Molta verdura, la part de carbohidrat, la part de proteïna animal, que podem canviar la part de proteïna animal i fer-la amb llagum, tal qual, també. El llagum ja el tenim cuix, per ficar-lo 2 minuts al microones, perquè serà aquesta, perquè més cuix, però... No ens passaria res. Aquesta vinagreta que ens dona tota l'essència del plat i una mica de julivert fresc per acabar el plat. I això tenint en compte que si és un tall de peix més gruixut, una mica més gruixut, no? Sí, sí. Exacte. O sigui, depenent del tall, 3-4 minuts, però en 4 minuts ja hauria d'estar un tros de vaca allà i ja et queda cuit. I el microones sempre és cocció al vapor, per tant, però quan tenim símptomes digestius és la millor, perquè al final és una cocció molt suau. Val? Són els símptomes més habituals i ens va per fer. I poc temps. El millor, la zona que diguis, però suau, no? Bueno, tenint en compte que n'hem de beure bastant, tampoc un bon volem molt el sabor, no? Però got, aquest, superfreda, a l'estiu, això, vamos, perfecte. Llavors, aquesta és més exòtica, no? La part de canyella, la canyella menta, canyella i taronja, que funciona superbé. I aquí he ficat el pebre rosa i el pebre de jamaica per anar
són més exòtic que amb la canyella, també queda molt bé. Ara ja la provareu. Són més dades, algunes, no? però funcionen molt bé, també. La Mireia és cambrera, no sé si ho heu notat, com s'ha presentat les ampolles i tot. És cullera cambrera, realment. Són molt durs. Són molt durs. I el vols rellenar. Però ho pots rellenar. Sí, doncs bé, no. Sí, l'únic que no acabaràs d'extreure-li de tot. Clar, l'essència l'ha deixat. Si mires el color ja ha deixat el color, ja ha deixat els aromes. Rompir-lo ja no seria igual. Podries deixar aromes. Però bé, tu ja, depenent del que tinguis, també pots jugar. Sobretot amb ingredients secs que tinguis, com els ingredients cardamom, sec, l'anís i tot, a qualsevol lloc, i les tens allà i vas fent les teves aigües tranquil·lament i funciona molt bé, realment. I durant tot el dia. O si vas a fer esport, te la portes, també. I són antiinflamatòries, també, no? Tenen ingredients antiinflamatoris. Totes tenen algun ingredient antiinflamatori, també. O sigui, tots són beneficis, realment. Sense sucre, sense res. El pebre és sencer, però ho feies una mica. Sencer. Sencer. Sí, bueno, si al final la cola, si vols aixecar una miqueta, algun... El cardamom també és sencer i ja es nota bastant. O sigui, no podries matxacar perquè traies més sincer, segurament. I la fruta ha de ser ecològica. Ecològica? Demano per això, no? La pell, no? Està... La pell. Sí, si no el que podem fer és netejar aquesta fruita, perquè de fet amb tot el tema del Covid es va poder... Bueno, hi ha com una mena de lleixiu. És per tot el tema de fruites i verdures. En un moment ho netegeu, desinfectem i llavors l'utilitzem per fer les infusions o per cuinar o per el propi consum. Si és ecològica la fruita, millor, sempre. Ah, sí. El que hi ha en eco també és escàs, sempre, no? Pujar aquell euro més la fruita per ser eco. Però si compres al mercat, doncs si és ecològic, la confiança també... I segurament no ficarà eco, però saps que és d'aquí al costat. Pots mirar el préssec de Lleida o així. I l'última? I l'última, que té aquest gust de menta... Fresc, no? Fresca, total. El cardamom, també, és superbo. No sé si té algun cardamom. Ara provareu. M'encanta. És superbo. Aquest té una olor. Aquest és superbo, no? Uau! Ja estan. Sí, i al final també és producte viu, que està en aigua. Llavors, com qualsevol cosa que deixem en aigua, ens pot fer aquesta part com més fiscosa o una miqueta de mou. Per tant, diem 3 dies, potser 5 sí que te'ls aguantaria, però 3 dies seria com el més òptim. Sí, a veure, que amb un litre i mig, si fas un litre i mig d'aigua, 2 dies te l'acabes, segurament. Hauries. Algun dia ja hauria d'acabar-te. Si no és que algú falla. Exacte. Però si aquella aigua t'aguanta 5 dies, això no t'ha agradat, només un poc aigua. Després pot treure això de les ampolles. Això sortirà. Això demà... Això no m'havia passat. No, però jo crec que havia de sortir... Si no surt directament, amb les pinces. Sí. Aquesta ampolla no... Millor en gerra, eh? En gerra és una de les coses. Sí, no és fàcil. Sí, queda molt maco. Però aquí a l'ampolla ho pots posar un cop i ho tens cuidant. I també n'hi ha de molt coll més alt. En gerra, llavors a l'ampolla ho poses colat i després queda maco. Després coles i ja ho fiques aquí. Sí. També un paper film o una cosa i ja està. I no és de vegades més. A mi dolor la tercera. Dolor la tercera. Segona, tercera, tercera. La primera. Però és que la primera ja l'havíem provat. La primera ja la proves més, no? Posaria molt allí. Sí, però sempre la provem en infusió calenta i té un altre gust totalment diferent. La llimona, l'escalfes, per tot. I el ginger també, o sigui, també durament. A mi m'agrada molt més el fred que en calent. Això serà segur. Sí, inclús el cafè el podeu fer també en fred,
Proveu un dia de fer un cafè en fred i un cafè en calent, mateix procediment, bueno, mateix procediment que amb les infusions. I ja veureu també el que aconseguim amb la infusió freda o amb la infusió calenta, que extraiem aromes totalment diferents amb un i l'altre. I bueno, fins aquí, no? Si voleu, podem continuar, però no tenim més material. Si teniu alguna pregunta, endavant. Però les receptes que hem fet us les passarem totes. Vale? Vull dir que avui era més gaudir de com us ho explicàvem i si teniu dubtes, però tindreu totes de cosa.